Bé, bona tarda. Si us sembla, comencem. Bé, en nom de l'Associació per la Recuperació de la Memòria Històrica i Democràtica de Rubí, Neus Català, molt benvinguts tots aquesta tarda. Aquesta és la primera xerrada d'un cicle de xerrades que hem organitzat que d'alguna manera se centrarà en la història, en la memòria històrica local del segle XX, Comencem avui eh, tractant el tema de la República i Guerra Civil. Seguirem el mes de febrer amb els primers anys del franquisme, seguirem el març amb els anys 50 i 60 i acabarem a l'abril amb els anys 60-70. Eh, abans de començar m'agradaria explicar-vos una mica en nom de l'associació per què vam decidir organitzar aquest cicle de xerrades. I quan ho pensava, com ho, com ho explicaria per, per recollir una mica el que, el que pensàvem des de l'associació, vaig veure el dimarts eh, un editorial a l'Ara que parlava d'un tema doncs, de molta actualitat i et recull un fragment una mica que recull l'esperit de, de per què organitzem això. Us ho llegeixo molt breument. Diu, eh, acumulem proves que les ferides no cicatritzen tan tapades, dubtes raonables sobre si no hi havia una altra manera de fer les coses. L'ambigüitat com a mètode pot ser bona si la societat evoluciona. Si només dissimula i a sobre ho fa cada cop menys, no. Sobte que es fagin elogis a la capacitat democratitzadora de Fraga i no es puguin fer crítiques al que no va voler democratitzar. Decep un estat d'opinió acobardit en què se subratlla les llums i es considera de mal gust recordar les ombres i alarma que alguns vulguin que Fraga s'hagi endut a la tomba les oportunitats de demanar disculpes a les víctimes de les repressions i crims del franquisme. El fantasma dels gestos pendents perdura, i més quan en molts aspectes t'adones que som on érem. Una mica, una mica amb aquest esperit hem organitzat aquest cicle, amb la voluntat de fer memòria històrica, amb la voluntat de recordar allò que va passar, que tothom tingui oportunitat també d'escoltar-ho i d'explicar-ho, i amb la voluntat també de fer conscient la necessitat de fer gestos. M'agradaria, abans de seguir, donar, la, donar les gràcies al CRAC per haver-nos cedit l'espai, també vull donar les gràcies a Identitat, que és molt sensible a aquestes qüestions i que sap que la identitat vol dir saber d'on som, d'on venim. I finalment m'agradaria donar les gràcies al Jaume Parres, que ha estat el nostre historiador de capçalera, i també a l'Eduard Puigventós, que s'ha vingut a fer també, juntament amb el Jaume Parres, aquesta primera xerrada. Deixeu-me que us els presenti, tot i que sé que molts els coneixeu i molt bé. El Jaume Parras és màster en Història Contemporània per la Universitat Autònoma de Barcelona i també és professor de secundària, com molts sabeu, i és autor de multitud de llibres i monografies d'història local i m'agradaria destacar-ne dos, que és Rubí als Pupitres i, Rubí, i la Transició a Rubí. Perdó. També tenim l'Eduard Puigventós, que és llicenciat en Història per la UAB, acabant la seva, la seva tesi, tres anys col·laborador amb el Centre d'Història Contemporània de Catalunya i també ha escrit un parell de llibres, El complot contra companys i La festa dels xatos. Per tant, jo crec que tenim molt bons historiadors que segur que ens faran una molt bona, una molt bona ressenya del que va ser Rubí en aquells anys. Per tant, els passo la paraula, eh, parlaran primer un, després l'altre, òbviament, i després passarem el torn de preguntes i comentaris i us agrairé moltíssim que hi participeu. Voldria dir també, abans d'iniciar, l'última cosa. Uh, aquesta xerrada s'enregistrarà amb una voluntat pedagògica, eh? que això no només quedi per les persones que estem aquí, sinó que uh, instituts i associacions que vulguin sentir aquesta xerrada ho puguin fer. Ells, uh, els historiadors, estan d'acord, però si algú en el al moment de fer alguna pregunta o algun comentari no vol que això quedi constància del seu comentari, a l'enregistrament, doncs només cal que ho digui i no es farà. Però sobretot que això no sigui un motiu de no participar, d'acord? Bé, moltes gràcies i endavant. Bé, moltes gràcies, bona tarda i sense més preàmbuls. A veure l'Espanya del Fons 13 i, i la República era hereva de problemes dels problemes del passat, de problemes seculars. Uh, del problema agrari i resolt a Andalusia, Castella-la Manxa, Extremadura, de les grans ciutats amb aglomeracions proletàries en condicions pròpies del segle XIX, dels desequilibris industrials del nord, d'Astúries, de la Conca, de Bilbao, de Catalunya, etc. Els nacionalismes emergents, uh, una necessitat de revolució industrial pendent a Castella els desequilibris religiosos, eh, Carles l'Església sempre va manifestar la seva ostentació amb la solidaritat amb les classes dominants. Un exèrcit colonial que no tenia un encaix adequat. Eh, tot això calia resoldre-ho. I eh, malauradament, o afortunadament pel que va ser després les conseqüències, el 1923 el general Primo de Rivera, va encapçalar un cop d'estat que va comptar amb l'ajut, amb la connivencia del monarca. I això va condicionar el futur d'aquest país. El cop d'estat va implicar una cruel repressió d'entrada amb les forces progressistes. Aquí Rubí, el Centre Democràtic i Republicà va ser prohibit, la gent de la CNT va patir, un, i la CNT aquí, el sindicat únic, tenia una força molt important, l'UGT pràcticament no existia aquí, eh, tenia una força molt important, va ser perseguida, va ser perseguida i els seus dirigents eh, van ser empresonats, alguns del centre democràtic també, pensem que el centre democràtic era on s'hi aplegava tothom, hi havia gent de més esquerres, gent de menys esquerres, gent progressista, la gent de la joventut nacionalista, que estaven aquí al costat, aquest casal que tenien, eh, van haver de canviar el nom perquè van ser prohibits i es van eh, passar a anomenar C eh, centre excursionista de Rubí. Mm? Centre excursionista de Rubí per poder continuar fent activitats. Les publicacions d'aleshores van ser, la lluita del centre democràtic va ser prohibida absolutament, l'endavant eh, es va tolerar perquè era més catòlic eh, i al Sabanova se li va prohibir publicar determinades coses i per tant gairebé sempre apareixia amb molts buits en blanc. Si mirem la sala nova d'aquella època veurem que hi ha molts buits en blancs perquè la censura feia això no surt i per tant fora i no havia temps de reemplaçar-ho. La mancomunitat va ser prohibida, inicialment no, però al cap de poc temps va ser prohibida i la repressió va arribar fins i tot a prohibir els partits del camp del Barça durant sis mesos. Simplement perquè s'havia xiulat en un moment determinat la marxa real. Allò que la gent s'emprenya, xiula, doncs es prohibeix anar al camp del Barça durant sis mesos. Val a dir que no tothom estava en contra de el cop d'estat de Primo de Rivera. Aquí Rubí tampoc, eh? hi havia gent que estava a favor, entre altres coses perquè teníem un percentatge de salistes importants. Aquí Alfons Sala, comte de Gara, havia tingut molta importància. Recordem que fins no fa gaire, jo encara recordo que el carrer Fondo ha anomenat Alfons Sala. Val? El, el comte de Gara havia tingut importància aquí, les seves actuacions havien deixat en planta i hi havia tot un sector eh, monàrquic que li feia costat. Eh, malgrat això, les condicions eh, cada vegada van ser més eh, repressives i això va portar a que els eh, republicans eh, poguessin finalment, finalment aplegar-se davant de la inviabilitat de continuació de la dictadura. Va haver un moment que la dictadura estava ofegada davant de la impossibilitat de crear un partit de masses. El, el dictador Primo de Rivera s'emmirallava amb el feixisme italià, volia tenir un partit de masses similar al que havia construït en Benito Mussolini, però això aquí no li va sortir, eh? i com que no li va sortir es va quedar sol. I al quedar-se sol la monarquia va estar absolutament condemnada. Eh? En el pacte de Sant Sebastià totes les forces republicanes de dreta, d'esquerra, de centre, van concloure la necessitat d'assignar unes condicions mínimes que fessin possible una nova Constitució democràtica eh, i l'arribada de les llibertats. Això era molt important i això segurament hauria estat impossible si la dictadura no s'hagués aplegat. Eh? Allò que a vegades algú, hem llegit, Eh, jo de, contra la dictadura de Franco lluitava millor perquè ens aplegàvem millor aquells, en aquell moment els hi va passar tres quarts del mateix. davant d'això quan va haver-hi la necessitat de, eh, de tornar a renovar les, eh, els ajuntaments eh, l'any 1931, eh, davant d'això, Uh, va ser impossible renovar-los normalment i es va fer unes eleccions que, recordeu tots, van donar la victòria a les grans ciutats, a les grans ciutats, a les forces republicanes aplegades. I dic a les grans ciutats perquè recordem que les lleis electorals permetien bastanta uh, manipulació i bastant frau, tant en les eleccions municipals com en les no municipals, entre altres coses perquè permetien que en alguna circunscripció es presentés un sol candidat, eh, i si aquest tenia prou de força i prou de potència, era capaç de condicionar que no es presentés ningú més, i aleshores ja havia guanyat. No calia ni votar, no calia ni votar. A les grans ciutats això era impossible i a les grans ciutats van guanyar les opcions republicanes. I per tant, unes eleccions que inicialment eren exclusivament, exclusivament, eh, municipals es van transformar en un plebiscit que va fer fora el eh, rei Alfons XIII del nostre país. Aquest era el, si si si, si mira, no no ho veieu, però ja us ho dic jo. Aquesta és una foto que està feta quan això es deia Passeig Alfonsala abans de que la República li canviés el nom. Després es va tornar a dir Passeig Sala. quan la República va caure, eh? Es va tornar a dir durant molts anys Passeig d'Alfonsala, val? Aquests són els resultats de les eleccions a Rubí, eh, de eh eh les eleccions municipals de 1931. Veiem que les candidatures del Centre Democràtic i Republicà assoleixen gairebé la meitat dels vots, amb una diferència important respecte a la candidatura salista, monàrquica, eh, i la candidatura catalanista de la Joventut Nacionalista de Catalunya, aplegada aquí. Aquesta serà una de les constants importants de les eleccions. El sistema electoral que va, es va mantenir durant la República era un sistema electoral molt discutible, si em permeteu. Eh? I ara faig una reflexió. Era un sistema electoral... Sabem que el que tenim ara no és perfecte i que ens agradaria canviar-lo i fer-lo més participatiu i fer-lo més representatiu, però el que hi havia aleshores eh, primava les majories. Primava les majories de tal manera que algú que tingués el 49% eh, dels vots i un altre en tingués el 51, el 51 s'emportava 14 escons sobre 18 i l'altre només 4. Eh? tenint el 49, és a dir, amb molt poca diferència, això és el que va permetre que després, l'any 1934, quan hi ha canvi d'eleccions, els republicans d'esquerres acabin sortint del govern i amb molt poca diferència passa a entrar el bien i negre. Aquí, si veieu, la societat rovinenca tenim un 48% tossut que es va repetint, que és més o menys el que passa a la resta de Catalunya, que vota esquerres, que vota esquerres, que vota progrés. Però l'altre no, eh? L'altre no, i és un percentatge important, Ah. Així és com es va viure, si fa no fa, Uh, l'arribada uh, de la república. L'arribada de la república hi ha descripcions en el, en el lluit, en el diari del Centre Democràtic i Republicà, en el Sala Nova, hi ha descripcions de que es va viure com un episodi d'alegria compartida per part de tothom. Gent que plorava pel carrer, gent que havia vist, gent molt gran, amb 80 anys, que havia vist la primera república i que pensava que no tornaria a veure un govern democràtic en sa vida i que veia amb llàgrimes als ulls com arribava una altra república. Gent que pensava que que alguns dels seus problemes podien ser resolts i gent que pensava que potser no els podrien ser resolts però que podien parlar-ne i ser protagonistes. Val? Aquest d'aquí... Aquest d'aquí, això, això és aquí davant, eh? amb la bandera catalana i no la veieu, però això que hi ha aquí és la bandera de la república, és la bandera tricolor. Eh? I, I això és Barcelona, amb el mateix esclat d'alegria. Aquí, aquí la gent, que era molt petit, ho eh, aleshores tenia 6.000 habitants, van agafar una banda de música, van passejar pel centre del poble els sons de la Marsellesa, que era l'himne revolucionari d'aleshores, i de l'himne de Riego, eh? en contra de la marxa real, l'himne de Riego. Val? Així es va viure l'arribada de la república, sense rancúnia, sense ganes de passar factura. No es va passar factura, ni va haver -hi incidents més grans aleshores. Seria després, de mica en mica, que les coses anirien agafant altra direcció. La república va anar fent via. Una de les coses que havia de fer era crear una Constitució, una Constitució que a més es va anomenar de treballadors, de treballadors en els seus primers articles, diu que aquest és, una, aquest és el, un país, eh, és un estat format per treballadors de totes classes, treballadors de totes classes, intel·lectuals, manuals, de fàbriques, del camp, però per treballadors. De mica en mica també, com a resultat del pacte de Sant Sebastián, es van anar concretant les ànsies d'autonomia, de llibertats de les nacionalitats històriques d'aquest país. I es va votar l'Estatut de Núria. L'Estatut de Núria va ser votat, per més del seta... la participació va ser més del 75%, i més del 95% dels que van votar, més del 95% que van votar, van votar afirmativament. A part d'això, caldria afegir-hi que, com que en aquell moment les dones no votaven, es va fer una recollida de vots paral·lela, de vots de dones immensa, immensa. Les dones es van convertir en uns dels agents actius més importants d'aquells moments. Sortien pel carrer, recollien, es preguntaven, t'emplaçaven, etcètera, etcètera. Aquests són portades tant de la Constitució... S'ha temps... apagat? Doncs pues no anem bé. Bé, bueno. uh, malgrat això, malgrat això, els reptes eren immensos. La reforma agrària, aquí, aquí no tenia massa sentit, però aquí teníem eh, un, una determinada estructura de la propietat agrària que feia que hi haguessin els contractes de conreu, els contractes de rebassa morta. Per tant, el Parlament de Catalunya el que va fer va ser legislar una manera de relacionar, eh, lògicament, la propietat de la terra amb aquells que la conreaven, amb els rebassaires, d'una manera, manera que no fes tan carregosa tan eh, feixuga la càrrega pels per, per i per tant que es distribuïs d'una manera més, més justa. Val? Les dretes, els propietaris, ho van, eh, mm, uh, ho van reclamar a Madrid eh, i aquest va ser un dels plets històrics. Quan en l'any uh, 33 eh, uh, van guanyar les dretes, eh, quan uh, va dimitir el govern d'Assanya i van guanyar les dretes, aquest va ser un dels contenciós històrics que es va tenir a la taula dels governs catalans i de Madrid. Aquí continuava governant l'esquerra republicana, aquí continuaven governant les forces d'esquerra, però a Madrid ja no. A Madrid governava un senyor que aquí coneixíem molt bé, que aquí coneixíem molt bé, que es deia Alejandro Leroux, eh? que coneixíem molt bé perquè havia fet moltes coses a Barcelona, però que en els anys... Un senyor que, a més, en un moment determinat havia estat refugiat a la casa del Josep Palet, eh? uh, uns anys abans. Un senyor que aquí encara tenia un cert predicament, que encara tenia un cert predicament, que en Ramon Ratés encara li tenia un cert apreci. En Ramon Ratés, per qui no ho sàpiga, era el que tirava endavant el bullidor, eh? la, la, el restaurant del bullidor, el que va tenir la pensada de convertir el que era inicialment poc més que un xiringo pipas eh, amb una font molt maca però un xiringo eh, amb un gran restaurant eh, que fos molt, molt, molt atractiu que servís per entaular-te que servís per fer... Llavors doncs, el Ramon Ratés que havia estat eh, a Barcelona molt temps fent aquesta tasca ho va venir aquí ell era, es considerava radical i per tant li continuava tenint un cert apreci en, eh, en, Alexander, en Alexander Larrux eh, aquell senyor que havia estat un menja capellans Eh? Així de clar, eh? l'Alejandro Roux havia estat un menys de capellans. En aquells moments va ser el que va tenir, eh, va arribar al concordat nou amb la Santa Seu. En aquells moments va ser el defensor. A veure, i posar les coses en el seu lloc no és... Eh, no és dolent, però en tot cas sí que eh, és dolent quan això hipoteca els ritmes normals de com anaven les coses. A veure, la les... reforma agrària es va parar de soc arrel, la reforma de l'exèrcit es va parar de soc arrel, els avenços, els avenços autonòmics que s'havien fet, recordem que l'Estatut de Núria, torno a dir, s'havia votat per la immensa majoria del poble català, tot i que després, tal com ens tenen acostumats, a Madrid va ser retallat. Eh? Quan ens el van tornar aquí va tornar molt retallat. Eh? Però bé, bueno, va tornar, i gràcies a això el president Masià va poder ser el president de la primera Generalitat recuperada Val? doncs després una miqueta després eh, l'Alejandro Lerrux el govern de dretes va creure oportú donar i cabuda a una altra força de més dretes que era la seda la seda de, del senyor José María Gil Robles eh, aquests senyors s'emmirallaven s'emmirallaven constantment, ja no solament amb el Benito Mussolini, sinó directament amb el, eh, Adolf Hitler. Eh? En aquell moment, el José María Gil Robles i després en Calvo Sotelo eh, estaven eh, ja no plantejant mesures de dretes, sinó directament erosionar la continuïtat, la viabilitat de la pròpia república. Almenys aquesta és l'opinió d'un bon grapat d'historiadors. Davant d'això, davant d'aquesta amenaça, davant d'aquesta amenaça real, que ja no era solament un govern de dretes amb més o menys dosi de demagògia de l'Alejandro Lerrux i, per tant, dels radicals, sinó que era la incorporació de ministres de la seda. Davant d'això, davant del fet que pocs mesos abans, pocs mesos abans, estava en un entorn en el que Adolf Hitler estava invadint Àustria eh, i estava fent allò de dir, bueno, he, he guanyat per minoria, per minoria. Adolf Hitler va arribar al poder, sí, si és veritat, però per minoria. Però immediatament el primer que va fer, un cop arribar al poder, va ser dissoldre els drets i les llibertats i dissoldre el propi règim parlamentari. I davant d'aquest perill, les esquerres van dir, hem de reaccionar per defensar la república. És cert que van reaccionar des d'una posició d'una certa il·legitimitat, perquè la legitimitat estava davant del govern que s'havia votat, però és que alguna cosa havien de fer davant de l'amenaça evident que veien que podia passar que s'aixafés la república. I aleshores va ser quan el president Companys el Macià ja havia mort al desembre, eh, va declarar eh, des del Palau de la Generalitat l'estat català al mateix temps que els miners d'Astúries que la gent d'Andalusia eh, s'aixecava per intentar defensar la república. Eh, recordeu que declara l'estat català però solidari amb la república i per tant defensant la república. Aquí Rubí també, aquí Rubí també, el que esteu veient el que esteu... Hi ha pocs testimonis escrits, eh? Penseu que en aquells moments el que calia era córrer i donar instruccions de veus, però afortunadament han quedat alguns testimonis escrits, pocs. Eh? Això que veieu és una nota que signa el Pere Aguilera, alcalde d'aquells moments, dient el dia 5, el dia 6 d'octubre és quan passen tota, tota la batalla a la plaça Sant Jaume. El dia 5, us el llegeixo aquí, que ja, degut a les en normals circumstàncies per aquests abacems, eh, se us priva de sortir de la vila amb el, vostre, amb el cotxe de la vostra propietat sense un volant d'aquesta alcaldia. I l'heu de tenir, a més, a disposició nostra. El que van fer és intentar organitzar per anar-hi. És així de senzill. I van voler que tots els cotxes estiguessin aquí. I per això aquests volants. Els tots diuen el mateix. El que passa que quan ho van tenir organitzat, la resistència s'havia acabat, perquè es va aixecar ràpid, eh? Però vull dir, tot això que passava no ens era indiferent. Tot això que passava, aquí ens arribava una miqueta més tard, però ens arribava, i la gent d'aquí participava, i participava intensament. L'any, parlant d'una altra cosa, la república va voler, a més, anar més enllà, de eh, la reforma agrària, de la necessitat de reformar l'exèrcit, de, de la necessitat de reformar les relacions amb l'Església i va voler dotar els pobles i ciutats del nostre eh, país d'un model de ciutats modernes, més higièniques, més capaces de fer front a les necessitats d'un món modern Eh, modern amb necessitats diferents. Per això l'any 1935 es va vestir un projecte de pla d'ordenació que es venia gestant abans sota la inspiració dels tècnics del GATPAC. El GATPAC era el grup d'artistes tècnics catalans d'arquitectura contemporània, el Ramon Puig i Cahiral. Va fer el primer projecte que venia a substituir el de 1875 en el que s'havia dissenyat un eh, eixample en quadrícula tipus sardà el projecte que es fa aleshores, a l'igual que es va fer a Barcelona, era un projecte que combinava això. Si veieu, aquí, si ho veiéssiu, eh, hi ha zones de conreu al costat de zones d'industrials, zones on conviuen espais de confluència eh, i la trama ja no és quadrada, sinó que intenta ser un espai on conviuen diferents usos, perquè la gent pugui viure amb totes les seves dimensions. Aquest és el projecte que es va fer de Rubí l'any 1935 i el va fer la gent del Gatpat, la mateixa que ho feia a Barcelona quan van fer el Pla Macià, que no és el Pla Cerdà, que és un altre, eh? que és similar a aquest. Allò, intentant congeniar tot això, per tal que la gent que hi viu no visqui ataforada en uns carrers eh, lúgubres, tancats, petits, sinó que sigui allò, un espai amable al servei dels ciutadans. Mireu, això era la plaça eh, de Josep Palet, de Josep Palet, val? perquè a vegades se'ns oblida que encara avui no hi ha cap carrer de Rubí, cap plaça de Rubí, cap racó de Rubí que porti el nom del Rubinenc més famós que hem tingut mai, del Rubinenc que per les seves gestes està a l'enciclopèdia catalana, en els diccionaris, en la, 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 la Rus i tots aquests, val? Josep Palet. Josep Palet, la plaça de l'Església, la plaça que actualment és del doctor Guardiet, era la plaça de Josep Palet. En aquesta plaça, els republicans, què van fer? Doncs intentar vestir el mercat. El mercat. Allà havia estat el cementiri vell, el cementiri, primer cementiri, i van vestir el primer mercat eh, eh, cobert. Val? El 1930 estava gairebé acabat, el 1938, coincidint gairebé amb la república, es va fer efectiu. Val? I això són tres fotos molt ràpides del bullidor. Eh? Aquí és quan encara no el tenia el Ramon, eh? quan encara no el tenia agafat. I veieu aquí, no sé si ho... Això, això és gairebé... Això és gairebé una caseta. Poc més que un xiringuito, eh? Amb la font, això sí, la font molt maca, però un xiringuito. Això és la primera ampliació. Ja hi ha un local, maco, val? però és només la primera part, aquesta d'aquí. I uns anys després, en la República, ja s'havia ampliat. La primera part que hem vist era aquesta d'aquí. Només això, només això. La segona és això, val? aquí darrere hi havia la pista, i aquí continua la font. Val? I aquí, aleshores, sí que va ser un gran espai de trobada. Val a dir, val a dir que, entre altres coses, això va, va ser possible perquè el Ramon Ratés era maçó. Eh? I val la pena que ho diguem, a Rubí els maçons van tenir molta importància. Les lògies maçòniques de Rubí van tenir molta importància. El primer alcalde de la república va ser maçó, el Francesc Rovira. El tinent d'alcalde i home de més pes dels moments republicans, en Miquel Segura, era maçó. Aquí, aquí, a les reunions de la lògia de Rubí, venia l'alcalde de Terrassa, i es van fer moltes tingudes, moltes tenides, que deien eh, aquí al bullidor, on hi havia la, la biblioteca, que havien heredat d'en Palet, que era un altre maçó, que havien heredat d'en Palet. Aquí va vindre a passar els últims anys de la seva vida en Cristóbal Litran, que era el secretari particular del, eh, ja ho diré, del Francesc i Guàrdia, del Ferrer i Guàrdia, del gran pedagog que va ser afusellat Ah, arran dels fets de la setmana tràgica. El seu secretari particular i marmassó del seu testament va venir de passar els últims anys de la seva vida aquí, aquí, val? perquè els maçons van tenir una importància. Mas, els maçons no vol dir que tinguessin una única política, a més divergien molt, eh? en Litran i el Nitran i el i el Ramon Ratés eren partidaris d'escoles racionalistes i van impulsar-les, i van impulsar-les. En canvi, el Miquel Segura era partidari de les escoles graduades i les va impulsar. Els uns eren de l'esquerra republicana, els altres eren radicals. No vol dir que hi hagués una ideologia, però sí que tenien ganes de llibertat i de progrés importants. Val? I això es va posar al servei. Aquí veiem el passeig Francesc Macià, molt ràpidament, al carrer de Pi i Margai, noms republicans tots, a l'Avinguda de la República, val? com a espais amplis de socialització que es van obrir en aquells moments. I ara, breument, perquè si no em estirant de les orelles, eh, l'educació. El tema de l'educació va ser cap dalt per la república. Veníem d'una situació d'analfabetisme pròpia del tercer món, pròpia amb unes taxes d'analfabetisme tremendes. Aleshores, a tot arreu, la república va intentar superar aquest estadi. Es van construir més escoles que mai, es van intentar fer escoles graduades on no hi havia fins aleshores més que el que se'n deien escoles eh, unitàries. Les escoles unitàries eren aquelles que estaven tots barrejats des del 6 fins als 12 o 13 que aguantaven. Eh? Estaven tots barrejats. De manera que les escoles unitàries eh, que teníem aquí, les del senyor Feliu, eh, les del senyor Murtra, eh, eren escoles on els grans donaven classes petits perquè no podien, el proper professor el senyor Miralles, el senyor Feliu no podien atendre'ls a tots era impossible, tenien 100 alumnes a la classe ara els docents ens queixem perquè en tenim 30 però ells en tenien 100 documentat val? aleshores això es va intentar eh, capgirar, primer construint escoles unitàries, els del carrer Gimbernat, després llogant locals nous les del carrer Sant Pere que poguessin encabir els alumnes que hi havien i finalment construint un projecte eh, nou d'una escola graduada, pensem que en aquells moments d'escoles graduades n'hi havia molt poques, a Rubí n'hi havia una, que era les escoles Ribes, però que no era pública, Val? es va voler construir unes escoles graduades de cinc línies, de cinc línies, per encabir ja el futur. I una escola graduada vol dir amb els seus gimnasos, amb els seus laboratoris, etc. etc. Us he passat també una imatge, se m'havia oblidat, de les escoles evangèliques. Les escoles evangèliques, aquí, quan les escoles públiques estaven abandonades de la mà de Déu durant els anys de la, de la dictadura de Primo de Rivera i abans, eh, les escoles evangèliques van jugar un paper clau, perquè si no a les famílies només els hi quedaven les escoles catòliques. Que hi havia gent molt maca treballant a les escoles catòliques, però hi havia gent que no estava disposada a portar-los. I per tant, moltes vegades l'elecció era o a l'escola Ribes, que estaven saturades, havia llista d'espera, havia llista d'espera per entrar, val? o les escoles evangèliques, que van fer un paper increïble. Les escoles evangèliques van aguantar obertes fins al dia 25 de gener de l'any 1939, val? el dia que van entrar els nacionals. Aquell dia encara en el seu diari de passar llista està obert el diari. Jo l'he vist, me l'ha ensenyat i està exposat. L'endemà es van tancar i no van tornar a obrir mai. No van tornar a obrir mai. Les escoles evangèliques. L'església sí, les escoles no. Per tant, val la pena fer un reconeixement. Aquesta era la classe del senyor Martí Tauler. El senyor Martí Tauler no podem dir que sigui maçó, però el senyor Martí Tauler el van depurar de la funció docent acusant-lo de maçó en grau 33. És a dir, de gran mestre de la lògia d'Espanya. No, no, això ho he vist jo, eh? no m'ho estic inventant. L'acte de depuració del senyor Martí Tauler està a Barcelona amb l'Institut Auxiliar Marc. Eh? Per tant, jo l'he tingut a la mà, tinc fotocòpies i no m'ho creia. Com es pot acusar algú que després no s'havia li aprovat, no, no la seva so, sinó la seva so en grau 33, és a dir, de gran mestre, pues perquè o la seva activitat era d'una determinada manera que podia ser, o li tenien tanta inquínia que... Val? I no va, no va tornar a exercir mai més la, la docència. Eh? Val? I això, i això, aquí, aquest és el projecte, el gran projecte de la República, el gran projecte docent, les escoles graduades de la República. Aquest és el plano sobre el que volia construir-se això quan es va començar a construir, però ja era massa tard, la guerra ja havia esclatat, eh, i no es va poder acabar aquesta obra. Aquesta obra finalment va acabar sent el que tots sabeu, les escoles dels maristes, perquè molts anys després els maristes van tornar i van construir amb la mateixa estructura. Si vas al pati, és un pati pentagonal. Eh? I l'estructura és la mateixa, les torres les van fer quadrades i li van posar una creu a la de la dreta. I poca cosa més. Val? I jo tenia més coses, però us deixo aquí perquè si no... A l'Eduard... Eh? Eh, en tot cas, Mira, una, una, de les coses que jo volia afegir era el tema de com aquells anys canvien el món del treball. Ja he parlat de com les relacions en el camp, pensem que els rebessaires aquí tenien molta importància, Rubí, juntament amb Vilafranca del Penedès, havien estat els dos municipis amb més importància de la vinya i del vi de tota Catalunya, poca broma, eh? Rubí i Vilafranca del Penedès. Tant és així que molts anys abans el primer sindicat agrícola dels treballadors agrícoles de Catalunya es funda aquí i el presideix gent d'aquí. La lliga de viticultors es funda aquí i la primera eh, ressenya en defensa dels treballadors de rebassa morta, dels, dels rebassaires, la fa un senyor d'aquí, que és en Malet. El capellà, un capellà progressista que està barallat amb els capellans carlistes del segle XIX, perquè això estic parlant del segle XIX, eh? Teníem capellans de les dues bandes. Doncs aquí les relacions del món de, de, del món del camp van ser tremendament intenses. El company va vindre, els companys, va vindre moltes vegades aquí, moltes vegades aquí, va haver molta gent del capdavant de l'esquerra republicana i de la Unió Rebessaire que va venir aquí, perquè es coneixien intensament, no solament amb el Miquel Miralles i amb el Pere Aguilera, sinó amb la gent del Centre Democràtic i Republicà, amb la gent de la Unió de Rebessaires. Per tant, això és una qüestió que, a més, després va permetre que els rebessaires de Rubí tinguessin un paper protagonista en la defensa eh, de eh, la, la reforma de la llei de contracte de rebesses mortes. Aquestes eren les explotacions I veiem com els rabassaires, els viticultors, uns anys abans, s'havien aplegat per crear el celler cooperatiu. El celler cooperatiu, un celler de César Martínez, i recordem, un dels deixebles més importants del Gaudí, eh, que té altres cellers molt més macos que aquests, en altres contrades de Catalunya, havien estat capaços de plegar-se. Rubí és un poble, sempre, sempre ha estat un poble de treballadors, un poble humil, però que ha tingut com seus, un dels seus elements més importants, com un dels seus actius, la capacitat de plegar-se, la capacitat d'associar-se en diferents àmbits, culturals, associatius, eh, reivindicatius, econòmics, eh, laborals, etc. Alhora, en aquells moments, les fàbriques creixien arreu, era un moment de transició la preeminència encara era de la vinya. Molts treballadors que anaven a, a treballar a les fàbriques continuaven treballant al tros, continuaven treballant al tros, sobretot els homes. Les fàbriques eren més cosa de dones en aquells moments, però cada vegada apareixien més fàbriques. Aquesta és una foto, la de dalt, de l'any 1933, publicada al endavant, quan van fer la, el resum anual. I veiem, veiem la palleria, veiem el rubí industrial, veiem l'escorxador, veiem que l'arc, i veiem que l'escardívol està ple d'ors. L'escardíbul encara no un omplert de l'escardíbul, que és això d'aquí, això d'aquí és l'escardíbul. Tot això, tot això són ors, encara. I per la panda de baix de la riera tornem a tenir ors, ors importants. Això és el vapor nou. I aquesta és la, panda de la banda de baix de la riera. Veiem quan com comencen a haver indústries importants, caldes, aquí, veiem les casetes de Can Fatxó, val? i com conviuen encara les parts més fèrtils de la vall de la Riera de Rubí, que són les parts que sempre s'han dedicat a horts, la resta eren vinyes amb les indústries que creixien. I alhora, tots, això que deia de les cooperatives, doncs la cooperativa de Rubí, la cooperativa de consum, això era allà al carrer Sant Pere. Eh? I, I, bueno, ja acabo. I, i finalment una cosa. Uh, ja acabo. Eh? Uh, a Rubí, a Rubí vam tenir conflictes importants entre el govern legítim de l'Ajuntament, el govern republicà, sobretot en el període de Pere Aguilera, eh, i les aspiracions raonables, discutibles, del doctor Guardiet, eh, pel que fa, sobretot, a dos temes. Un, el tema de les escoles. Recordeu que eh, les escoles, que ara són les escoles de Montserrat, que aleshores eren les escoles de Sant Jordi, val? Eh, estaven sota la, la direcció de, de l'església. I el tema del cementiri. Això és el cementiri vell. Cementiri vell, el segon de Rubí, el que estava a la plaça de la Sardana. Val? El primer és de l'església, aquest surt l'any 1844 i aquest és el de la plaça de la Sardana. Hi ha un conflicte, perquè eh, els cementiris s'han de secularitzar. I el doctor Gordiat diu que no, que jo és seu i que jo és seu, i això va, donar, va ser un conflicte d'anys, d'anys. Pensem que tot el tema dels vius és important, però el tema dels morts és molt sensible. La gent mmm, diu, a veure, els meus morts els enterro com i... Vale. Per tant, el tema de la secularització dels cementiris, arreu, arreu, va ser un tema molt conflictiu. A Rubí també, que va durar molt i que van encendre, va encendre moltes espurnes. Eh? Val a dir val a dir que malgrat tot, malgrat tot i amb això acabo, a Rubí comptàvem amb un gran espai de socialització, amb tres diaris que feien una feina de socialització important, repeteixo, la lluita, l'endavant i el Sabanova, que permetien que els compartissin espais d'opinió i reflexions i un gran espai de socialització, el Centre Democràtic i Republicà. Això va permetre que molta gent amb idees i pensaments diferents sentava a la mateixa taula, parlava a la mateixa paula i, per tant, no va tenir una situació de tal o de vehemència tal quan va arribar l'esclat de la guerra. Després ens en parlarà l'Eduard. Eh? No va tenir aquesta situació. A Rubí les coses van ser d'un altre color. D'un altre color, malgrat la intensitat d'un enfrontament de les característiques de la guerra civil. Eh? I amb això ja sí que acabo i dono pas moltes gràcies a tots a l'Eduard. Bona tarda a tothom. No sé si ho sabré fer també com el Jaume. Ell es nota que, que ho té molt per la mà, això, eh? Té molta xerreres, sap moltes coses. Eh? Bé, eh, uh, altres vegades ja n'he fet de, de xerrades de la guerra. Aquesta vegada ho havia plantejat parlar d'aspectes que potser sempre deixo més descuidats. Eh? Eh, uh, tot i que avui, veient doncs, que heu vingut molts, hagués estat... Uh, bé, fer una cosa també poder més general, però bé, bueno, anirem fent petites pinzellades de, de tot plegat. Uh, com ens, uh, ara ens està explicant el Jaume, eh? Uh, diguéssim, a Rubí teníem una certa conflictivitat, però que mai havia arribat a extrems que havien arribat a molts llocs. Eh? Uh, quan parlem, per exemple, de les eleccions del Front Popular, eh, a Catalunya, Front d'Esquerres, a Catalunya la dreta s'havia organitzat eh, amb el Front Català d'Ordre, a la resta de, de l'Estat no. Eh. Eh, aquesta confrontació, doncs sí, hi havia hagut la contesa electoral, però no hi havia hagut... Eh, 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 doncs la que... Prova aquesta, sí. Si veu bé, ja està. No hi havia hagut un nivell de d'enfrontament molt gran com hi havia hagut doncs, a altres zones. No? Com a tot arreu, el que havia provocat és que la, les esquerres s'havien les esquerres s'havien arribat, ajuntat, hi havia hagut certa unió. Hem de pensar que, amb les diferents opcions que ens deia el Jaume, que s'aplegaven sobretot en torn al Centre Democràtic Republicà, moltes vegades s'havien anat distanciant, eh? s'havien anat distanciant, però el fet dels fets del 6 d'octubre del 34, l'empresonament d'una sèrie de persones, la imposició d'uns ajuntaments eh, vinguts de fora, eh, els conflictes amb els rebessaires, el que havia fet és que les esquerres s'havien unit. Eh? I tota aquesta gent que s'havia distanciat del Centre Democràtic hi torna. Eh? De manera que el que hi ha quan hi ha aquestes eleccions al el febrer del 36 és que eh, en el grup que dèiem al front d'esquerra s'hi aplega des de gent del centre Comunàtic republicà, eh, gent d'esquerra republicana, gent dels sindicats de Rebessaires, s'hi ajunta també gent del Sabanova, que eren catalanistes més propers eh, a Acció catalana republicana, s'hi apropa també la gent del PUM, eh, s'hi apropa inclús una part de la CNT local. Eh, la CNT, a Rubí tenia molta importància. El Jaume abans ens ho ha dit així de, de, passada, eh? Eh, era el sindicat majoritari. El que passa que tenia una peculiaritat respecte a altres poblacions, que és que aquí predominava el que li deien el sector trentista. Eh? El sector de la CNT, que quan la FAI, que era el sector més anarquista, volia imposar més la, la idea d'un eh, anarquisme més radical, ells apostaven més per la via sindical. Eh? I s'havien distanciat d'aquest plantejament més radical, podríem comentar, i apostàvem doncs, més per això, la via sindical, la via de l'entesa. Eh? De manera que aquí Rubí predominava aquest grup i aquest grup també es va sentir proper eh, al centre democràtic i a aquesta candidatura del front d'esquerres. Eh, van, guanyar, van guanyar les esquerres de forma, de forma clara. La dreta, eh, el que ens diu el Sapés, eh, el Josep Sapés, que ha viscut un llibre, diu la dreta senzillament es va resignar. Eh? Eh, què feia? Doncs, en molts casos el que feia era no assistir als plens. Senzillament. Van dir, ui, hem perdut, ens hem de resignar, no assistim als plens. I eh, el que va fer l'Ajuntament Republicà és tornar a reemprendre tot allò que s'havia quedat a mitges al eh, eh, 34. Eh. Eh, mesures que s'haguessin pogut prendre, doncs home, senzillament de vegades doncs, una imposició de multes, els regidors no anaven als plens, se'ls imposava una multa, eh, es, es va posar un petit pagament si des de l'església es volien tocar les campanes, per exemple, eh, es posaven diferents tipus de preus segons el nombre de capellans que, volia, que volien anar als enterraments, per exemple, o que volien fer les cerimònies. Eh? Eh, una miqueta continuant aquesta conflictivitat que ens deia el Jaume, que hi havia hagut eh, entre Ajuntament i Església, que moltes vegades potser no havia arribat a més perquè també ens, diu, ens diu en Sapés que el, en, eh, en Pere Aguilera i el doctor Guardiet, eh, l'alcalde republicà, i el doctor Guardiat, dintre les seves diferències, si convenia, doncs es trucava, no es a veure eh? i podien, podien arreglar la situació. Bé, eh, algú, sempre s'ha parlat d'aquesta època entre la guerra i, i, i el front, i, i, les eleccions del Front Popular com una, es diu, parla moltes vegades de l'oasi català. Eh? L'oasi català potser tampoc era tan oasi, eh? hi havia hagut petites coses, el que passa que, clar, sí, comparat amb segons quins llocs de península, òbviament, eh, una situació més calmada. Eh? Aquí Rubí, per exemple, Se'ns comenta doncs, que a la processó de Semana Santa d'aquell any hi havia hagut un problema, eh? que algú havia anat a fer soroll a la processó, eh? els altres s'havien enfadat, eh? i el doctor Guardiet havia dit, doncs, amb els ciris, eh? a por ellos. Eh? I hi havia hagut una petita, una petita batusa, eh? O que la, la seu dels carlins, que a Rubí no, era, no eren pas majoritaris, després de les eleccions els havien assaltat, la seu. Però no era una conflictitat que, que fos molt patent, que fos molt, molt viva als carrers com sí si que passava a altres zones. Imagineu-vos que inclús quan eh, el 18 de juliol, que ja se sap que al Marroc hi ha hagut una primera insurrecció, eh, eh, el Martí Serrano, el Josep Martí Serrano, que era del mem, dels membres del, del PUM, ens diu doncs, que aquell dia havia un dia de juliol normal i corrent, eh, que inclús havien anat a la tarda a jugar un partit de bàsquet a Barcelona i que s'havia adonat que realment la cosa anava en sèrio perquè després volien anar a passejar i a veure la ciutat i els van dir que no que tornessin. Eh? Però era una normalitat bastant, bastant normal. Què es pensava el món? Doncs que només era una militarada més. Eh? Una militarada, ja ens ha quedat la paraula. Eh? Un pronunciamiento. Eh? La paraula aquesta, el pronunciamiento, ha passat a diferents idiomes perquè és com una cosa molt d'aquí. Eh? Que quan els militars no els està bé la situació, pum, intenten, intenten imposar-se. Al llarg del 19 hi havia hagut molts. Eh? Alguns d'ells protagonitzats per un senyor que es deia Milans del Bosc, eh? no sé si els hi sona, el que passa que els seus descendents, mentre que els milans del Bors del XIX eren bastant progressistes, els seus descendents van canviar una miqueta. Eh? Però, diguéssim, és una, és una, una família que no ha només... Ha sí, ha canviat una miqueta. Uh, alguns regidors per això no se'n refiaven. Deien, ui, aquí hi ha alguna cosa rara. Alguns regidors se'n refiaven de manera que van passar la nit amb ella i alguns homes armats van anar a l'Ajuntament, més aviat per precaució. Eh? Anar una miqueta remolc de tot el que passava a Barcelona. Eh? De manera que quan a Barcelona eh, va haver-hi els combats, es va tenir clar més o menys què estava passant. Eh? I de fet, eh, quan a Barcelona van ser derrotats eh, els militars, el general Godet, les altres, eh, les altres guarnicions que hi havia a Catalunya, que no havien estat del cantó de la república, perquè per exemple Lleida i Girona d'entrada no havien estat al costat de la república, es van rendir. Eh? De manera que va quedar una miqueta tot plegat homogènic però eh, de fet els primers dies no, no acabava de quedar clar eh, què passava eh, comento més un parell de cosetes d'aquí després ja passo perquè ara vull dir una cosa de la següent imatge eh, una, ima una primera imatge això és Can Oriol eh? la zona aquí dalt és Can Oriol els primers dies instrucció de voluntaris voluntaris que estan disposats en el front i hi ha una instrucció es fa Can Oriol amb els mitjans que tenien eh i l'escut, l'escut, el tampó de l'Ajuntament de Rubí de l'any 38, amb la falsa i el martell, eh? només a nivell de curiositat. El que us deia, eh? la gent els primers dies continuava una miqueta amb la vida normal. El que ens deia el Jaume de les escoles graduades, eh? aquí dalt també una altra imatge, la de dalt a l'esquerra. Eh? Saba Nova, el dia 19 de juliol, el que continua parlant és que, coi, que les escoles graduades encara no s'han començat a construir. Eh? O sigui, continuem amb, la, amb les problemàtiques. No, el tema general de tot el diari no és la militarada, és què passa amb les escoles graduades, també, eh? com una de les altres notícies. El sapés, el 20 de juliol, després dels fets de Barcelona, eh? tot primer diu la situació és molt espontània, van passant cosetes, no sabem de què passa, tot va sense una direcció clara, ell ens diu, diu, vaig anar fins a l'estació i pel camí s'hi podien veure alguns homes armats d'arma llarga, que anaven nerviosos, no se sabia cap a on. Quin en tenim un. Eh? Enfront del camp de futbol, dos o tres d'aquests armats d'escopeta detenien tots els cotxes i volien saber qui eren i cap a on anaven els seus ocupants. Jo no en coneixia cap dels que patrullaven. Pel que es veu, eren xicots joves, d'aquells els quals s'havia dit i repetit que ara sí que s'acabarien les diferències i que tots seguíem igual però que abans s'havia de fer una revolució que volia dir una neteja de tot allò que fes nosa però no convencent sinó eliminant. Ell ens diu per tant els primers dies tot és espontani no hi ha una direcció clara. Eh? Hi ha uns quants que pel seu cantó van fent coses però no acaba de quedar clar. Eh? Els primers dies els partits el que fan què és? és cridar la calma. Eh, es van suprimir actes la gent comentava coses i realment la primera mesura important és doncs, que es va declarar una vaga eh, en suport al govern legítim de la república que va durar uns 15 dies. Eh. Allà sí que es comença a veure que passa alguna cosa potser més important aquí. A mig matí d'aquell dia 20 el centre democràtic republicà estava buit. Diu, només hi havia els cafeters, hi havia alguns homes grans i tothom eh, era davant l'església. Eh? El dia 20 al dia 21. Què passava? La descripció que ens fa és, diu, a la part baixa de la plaça, davant de palet i de la rectoria, un cercle bastant ampli de gent, amb uns ulls com unes taronges, alguns d'ells es crida sant i flamant, acorenjaven d'altres que saquejaven la, la rectoria i apilaven llibres, quadres i algun moble. Ho anaven traient tot, anaven fent aquestes piles, eh? Diu, de tant en tant sortia algun d'aquests envalentonats, avillat amb una casulla o amb una sotana que havien trobat qui sap on, i provocava la gran riallada dels qui no s'atrevien al sacrilegi, però abonaven el fet. I després va començar, després que comencés a cremar tot, ens doncs diu, d'aquells enfervoritzats piròmens només en vaig conèixer dos o tres, i no cal que digui noms perquè dos d'ells, que eren germans, puc assegurar-vos que feien molt, feien molt pocs anys, que eren a Rubí, i en marxaren inclús abans que s'acabés la guerra. Per tant, és quan comencen a veure coi, algun home armat pel carrer que hi ha la crema de l'església. ep, aquí realment està passant una cosa important. Eh? Està, alguna cosa està canviant en aquest sentit. Què passa? Eh, aquí baix tenim una imatge d'una de les primeres milícies, eh? els primers grups d'homes armats voluntaris que van al front. Com que el govern del que s'ha d'escriure el que va fer és una cosa, que és, va fer un decret no dissolent l'exèrcit, com s'ha dit moltes vegades, sinó que dient, ells creien que si donaven un ordre als soldats, els soldats els deien que si ells creien que els seus superiors estava, els ordenaven alguna cosa que no estava bé, que ells podien desobeir. Eh? Què van fer molts soldats? Van dir, coi, doncs agafem i ens anem cap a casa. Eh? El que passa que els, el que interessava, que era que els del cantó nacional ho fessin, els del cantó nacional estaven tan, tan agafats que aquells no van poder fer res, van ser els altres. Eh? I això va, provar, va provocar un cert destirotament, eh? una desestructuració de l'exèrcit, que el que va fer és que fos a les milícies, als partits, als sindicats, al poble, el que agafés i anés a combatre aquests militars. De seguida es van organitzar no només una sèrie d'institucions de defensa, eh, entre cometes, sinó també una sèrie de, de columnes d'homes que anaven al front. Eh. Aquí Rubí es diu que el dia 25 de juliol hi ha uns primers homes ja del PUM, eh, 54 homes del PUM, alguns d'Esquerra Republicana també, que ja van al front. Eh. Eh, la cambra, que és ara el casino, eh? abans la cambra, la seu de la cambra, el que es diu que era com un rovell de l'ou. Eh? Allà es va crear el que és la seu de les milícies. Uh, les milícies, que era de, del Comitè Central de Milícies Antifeixistes, que es va, es va constituir Catalunya com un òrgan de defensa, de control, diguéssim, per uh, organitzar els milicians, per organitzar la defensa, l'ordre públic, els escorcolls... Eh? Uh, a cada poble s'anava reproduint, també, amb els diferents partits que formaven part d'aquesta unió de grups d'esquerres, eh, eh? eh, també doncs, a cada poble es va anar, es va anar constituint. A Rubí per què hi havia, hi havia, tanta gent del PUM que va anar al forn? Home, doncs perquè aquí teníem eh, en Josep Rovira, eh, un senyor que havia lluitat, havia estat amb, amb, en Francesc Macià als frets de Prats de Molló, però que després havia anat evolucionant i havia eh, acabat doncs, com un dels dirigents del PUM i ell, al doncs, el, el, capdavant de la tercera columna antifeixista, el que després va acabar sent la columna Lenin i finalment la 29a divisió, aquest senyor havia, estat, havia arribat a ser cap de la 29a divisió, doncs, com que el coneixien, van anar, van anar amb ell. De fet, a la batalla, al diari La Batalla, en portada, quan en Josep Rovira munta la, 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 aquesta columna, apareix en portada. José Rovira, bla, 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 bla. Eh? O sigui, era una persona realment importantment reconeguda. Eh? Aquí Rubí va arribar els primers dies, ens comenten que va arribar un camió de Ripollet, amb una sèrie de milicians que tenien una llistat d'homes eh, que es volien dur. però que les gestions de l'Ajuntament, eh, d'en Pere Torrella, va fer eh, que s'evités, que s'emportés aquesta gent, perquè hem dit que aquí Rubí no era un poble així molt, molt extremista, eh, al contrari, i des de l'Ajuntament s'intentava frenar Eh? S'intentava frenar totes aquestes ànsies d'aquests grups que sempre s'han comentat que són incontrolats, que potser no eren tan incontrolats com semblava, però que, des, de, que com a mínim, eh, a diferència del que passava a l'altre bàndol, eh, des de les institucions no es promovien aquest tipus d'actuacions. Eh? Eh, Se'ns diu, per exemple, l'Enric Canturri, que era un senyor que era delegat de la Generalitat a, a la zona de la Seu d'Urgell, ell ens diu que passant per Esparreguera es troba un d'aquests grups que acostumava a ser xicots joves, eh, que no sabien ben bé eh, què els hi tocava fer i què no, que et deia com està tot per aquí? I li van dir aquí, ja està tot fet, ja hem fet la revolució. Hem cremat l'església i hem matat el capellà. I clar, els va dir, home, hem fet la revolució. La revolució poden ser moltes coses, no només això. Eh? Però era la, la, la cosa visible i el que desvirtuava una miqueta les, les inèrcies de tota la resta de, de gent. Eh, al cap d'uns dies va haver-hi l'assassinat de mossèn Guardiet, de, va haver-hi l'assassinat d'en Grau, que era el líder visible de la cambra, eh, del, de mossèn Josep Rovira, eh, de diferent gent. Eh. Eh, eh, en, en mateix, el mateix eh, Martí Serrano ens diu a partir d'aquell moment els esdeveniments a la nostra vila van seguir el mateix ritme i la mateixa direcció de la resta de la nostra zona no ens escapem, no som un cas excepcional. Eh? Les milícies es van formar, de moment per a complir les tasques de la situació. Detenció dels elements dit feixistes, però que no eren del tot, no eren, no eren tals, sinó simplement gent dretana, perquè a Rubí de feixistes no se'n coneixien. El que hem dit, no hi havia aquests extrems. El que passa que, com, de, com la, la guerra el que acaba provocant és les més grans heroïcitats, però també en molts casos les situacions més mesquines. Eh? I en aquest cas, el, el que va passar és això. Uh, gràcies home. una fotografia d'en de, de Josep Guardiet. A sota tenim una fotografia que potser no és gaire coneguda. Aquest és el senyor Casimir Riba. Eh? És el germà Bernabé, era banista. Aquest senyor, no sé si n'hi ha algun més, uh, jo diria que és l'únic beat que tenim que sigui de Rubí. Eh? No vivia a Rubí, però era nascut a Rubí. Eh? Uh, també va morir uh, en aquells dies. I a la dreta una imatge que és molt espectacular, que no sé si és molt coneguda també, eh? però no sé si d'altres poblacions en trobem que és la imatge de quan els milicians estan a sobre, eh? es veu aquí la imatge, estan a sobre de l'església i hi ha la campana a mig caure, eh? que tenim l'ombra que es veu al campanar i l'altra campana que ja està a terra. Eh? Unes imatges realment molt, molt, molt espectaculars. Uh que aquells dies què va passar, aquells primers dies? No, home, tenim una, una, per exemple, la, el 10 de desembre ja s'aprova la municipalització de les farmàcies per controlar els medicaments, eh? eh, s'aprova a municipalitzar els forns, la col·lectivització de camps i indústries. El 28 de juliol ja hi ha la primera incautació formal eh? de les aigües de Can Corbera, el 28 de juliol, eh? molt, molt, molt d'hora. Els pagesos ja el dia 25 s'havien reunit sota la direcció de la cooperativa primer de maig, eh? Eh, per tal de prendre una sèrie d'acords. I el diari Combat, que és el que substitueix la lluita, és el que substitueix l'endavant, ja apareix el dia 2 d'agost. Eh? És l'òrgan del comitè de milícies. Eh? Per tant, les coses van, van bastant ràpid. El 8 d'agost tenim el que és el primer el nou ajuntament, eh? integrat per Esquerra Republicana, la Unió de Rabassaires, Aires, Acció Catalana Republicana i, atenció, la CNT i el PUM. Eh? CNT com a segon grup. Eh? Per tant, les coses una gent que a priori no som, no som polítics, però que amb les circumstàncies de la guerra entren al comitè de milícies, entren a la Generalitat, entren als ajuntaments. Eh? És com a, a més a més com a segon grup, hem dit que tenia molta força, eh? per tant és lògic també que acabin sent segon grup. La UGT, el que ens deia en Jaume, la UGT, Rubí, no hi era. Uh, no, la UGT no es forma fins al desembre del 36, gener del 37. Eh? i el PSUC, que al llarg del final de la guerra acabarà sent pràcticament hegemònic, eh? el PSUC no s'acaba formant fins al llarg del... no surt fins al llarg del 37 i el primer regidor no entra fins al 16 de desembre del 37, que és un senyor que es deia Vicenç Zacín, que a més a més li van haver de donar un permís especial d'empadronament perquè no anaven tan sols a Rubí. Eh? El que passa que per exemple, hem dit el, 11 de, el 16 de desembre del 37 i el primer, l'11 d'abril del 38 ja en té 6 de regidors pateix un creixement espectacular tant l'UGT com el PSUC al llarg de la, de la guerra com la força de referència eh, en contra els eh, militars. Vaig a anar més ràpid perquè volia explicar moltes coses i m'he entretingut molt al principi ja. Aviam. Eh, volia parlar-vos també, Tenim, hem de pensar, hi ha, molt, hi ha un enviament d'homes al, al front molt important, eh? al llarg de la guerra he comptabilitzat que un 900 o 950 homes de Rubí acaben passant en algun moment o altre per diferents unitats al front, batallons d'aquests de fortificació, eh? Eh, tasques de guarda, per tant, Rubí vol dir que la població baixa. Les dones, com ens ha dit el Jaume, les dones han d'ocupar una sèrie de llocs que fins en aquell moment podien tenir els homes, eh? tant al camp com a la indústria, com el que sigui. Eh? I eh, el que passa és que aquells primers, eh, molts d'aquests voluntaris, al cap de poc veuen les circumstàncies de la guerra i tornen. Eh? Per exemple, tenim una sèrie de documents que ens diu doncs, que en Josep Totosaus, en Moisès Corbera, van intentar desertar, no, no els agradava, i es demana a l'Ajuntament que en faci un informe. Eh? L'Ajuntament el que diu senzillament diu que eren gent de bona conducta, però que segurament ho van intentar fer per haver-se tomado la guerra com cosa de juego i passar i no con la gravedat que les és pròpia, pudiéndose se tenir en compte també la poca experiència debido a l'edat i segurament ser inducidos a ella. Eh? la majoria de gent eren pagesos. Això de la guerra els hi quedava com una cosa eh, llunyana. És un poble, el que ha dit el Jaume, un poble treballador. Eh? És, una, és la primera, les ganes, la, primera intenció, però després, en canvi, acaba passant. Això, de fet, és per aquests motius també doncs, que la, la República el que acaba fent és muntar un exèrcit popular, eh? l'exèrcit popular de la República, per intentar estructurar i poder fer front a un enemic que en aquest, això té, en aquest sentit sí que té les coses molt clares. Eh? Eh, uh, abans també el Jaume ens ha parat dels rabassaires, només un breu apunt. Aquí, per exemple, no ho llegireu, eh, perquè hm, molta, avui sou molta colla i, i està, eh, la lletra és petita. Eh. És una imatge de, del que hem dit del conflicte dels rabassaires. Eh. És d'una revista, l'Esquella de la Torratxa, que molts potser us sonarà, de l'any 32, però ens diu, eh, uh, diu la qüestió és no? diu Vos sueu per venir a cercar la part que us toca. Uh, més, suaríeu. Sí, més suaríeu si aquest blat el tinguéssiu de fer créixer. De fer créixer, eh, gràcies. No hi ha això gaire bé, tampoc, aquí. La, al eh, principi de la guerra també hem dit això, per exemple, eh, en Pere Xerquevins el que va explicant a les seves memòries és que eh, hi ha una sèrie de rebessaires que venen a demanar-li que tornin uns diners de, que en principi ells li havien pagat i que ells creien que no els haurien d'haver pagat, eh? perquè quan hi ha els fets d'octubre del 34 i aquest canvi, aquest bien i negre, hi ha una sèrie de processos de desnonament, de rebessaires, eh? o se'ls obliga a pagar un, un, una part més de, de les que ells creien considerar. Doncs després, quan torna a girar la cosa, eh? el que fan és a l'inrevés. I de fet, eh, en Pere Xercavins també diu que eh, s'acaba trobant a les germanes Viver de Can Oriol a Barcelona i que també tenen la mateixa por i tenen els mateixos problemes. Eh? Perquè aquells, els propietaris de fàbriques, dels camps, tenen por i el que fan és marxar. Eh, de manera que quan es, moltes vegades quan es constitueixen les, col·lecti, les col·lectives eh, el que acaba passant és que eh, els amos no hi són. Per tant, algú s'ha de fer càrrec d'aquelles empreses. Eh, el 25 de febrer del 37, el, la CNT i el PUM salien per fer fora el Pere Aguilera, que era l'alcalde republicà, eh, i aconseguir l'alcaldia. Per primera vegada a la història tenim un alcalde de Rubí de la CNT, anarquista, eh, el senyor Mariner no deixa de ser vegades, també una contradicció, però és que estem, les guerres, el que hem dit, eh, porten les situacions als extrems, de manera que no deixa de ser curiós doncs, que a Rubí tinguem eh, una, un, alcalde, un alcalde anarquista. Quan s'inicia també, hem dit, govern amb el suport del PUM, quan s'inicia tots el, el, els fets de maig, eh, que a més a més eh, el PUM és criminalitzat, és perseguit, Aquí a Rubí tenim una peculiaritat, també. això sí que és una cosa peculiar. Eh? No és el mateix el punt de Rubí que el de Lleida, per exemple. Eh? Que el de Lleida sempre passa com a Lleida a la Roja, eh? com un lloc on es va fer moltes brevetats, a Rubí no. Eh? Eh, uh, els del PUM no dimiteixen fins al 30 de setembre, quan a tota Catalunya ja feia 3-4 mesos que els havien fet fora i els havien, en algun cas els havien empresonat. L'Ajuntament de Rubí diu que són elements antifeixistes al 100%, que no entenen per què se'ls han de fer fora. I no serà fins al desembre del 37 que finalment els acaben incautant els locals que acaben sent, eh, s'acaben passant, s'acaben cedint al camp d'instrucció de Sant Cugat perquè hi puguin anar allotjant els seus militars. Eh? Eh, uh, a l'octubre del 37 i fins l'abril del 38 torna a haver-hi l'Aguilera i després fins al final torna a haver-hi un altre alcalde anarquista, eh, que és el Joan Roba. Eh? Mm? O sigui, es van succeint segons les aliances, van succeint els uns o els altres. Eh, uh, una sèrie de coses que m'agradaria... És que no me'n recordo que he posat per aquí. Jo. Exacte. Una sèrie de coses que m'hauria eh? de comentar, per exemple, el tema de la, la vida de la reina guarda, eh? per no fer-me molt pesat amb aquestes coses més, més polítiques. Eh? Uh, la, a partir del desembre del 36 ja comença a haver-hi ja haver una targeta de racionament familiar. El eh? racionament, perquè les circumstàncies propis de la guerra el que fan és que, òbviament, ma falti, manca de productes de tot, de tot tipus. A més a més, hem dit que els homes estan al front, les dones no fent una sèrie de circumstàncies i una sèrie de, de pressions. Eh? Eh, falta, falta, falta liquiditat, falten aliments. El racionament de la Generalitat dona una, una sèrie de, de quantitats diàries, d'aquí no sé si ho veureu, eh? pa, arròs, mongetes, cigrons, oli, però clar, moltes vegades no es poden arribar a complir. De manera que l'Ajuntament també acaba, ser, acaba fent les seves pròpies Uh, racions, eh? per exemple es parla de 33 grams de peix 33 grams de porc, 33 de xai 125 de llagons 25 de sucre, però clar aquesta circumstància és molt difícil eh? el que acaba passant és que es creen molts conflictes, tensions, perquè a Rubí de cop i volta tenim que comença a arribar gent comença a arribar gent, eh? tenim 6.600 persones quan comença la guerra si tenim en compte que hi ha uns quants homes que marxen al front, però és que al cap d'un temps acabarem sent 9.500 eh? ara ho comentaré eh, uh, el que es demana des de l'Ajuntament, el que es va demanar, si us plau, que no es vengui carn a la gent de fora de Rubí. Eh? I es comença a multar una sèrie de comerciants que a més els hi sembla que no fan bé les coses. Eh, uh, es multa la Maria Corrons per vendre quatre pollastres a gent forastera, eh? 20 pessetes, no volem que venguis pollastres. Eh? Tenim massa problemes nosaltres per alimentar-nos, no volem que venguis pollastres. Però a inicis del 38 ens trobem que se segueixen venent productes clandestivament, sobretot els divendres i els dissabtes, que hi ha molta gent que ve de Barcelona amb el tren, ven aquí com qui no vol la cosa, vinc a veure un familiar, vinc a veure el camp, vinc no sé què, i compro una sèrie de productes. Eh? A Barcelona les mancances eren encara pitjor. Per exemple, s'enganxa el carnisser, el carnisser Joan Rivalaga i li posa una penyora de 5.000 pessetes, eh? com escarment i com avís als altres. Eh? O inclús s'acaba processant en Pere, Pere, Aguilera, eh? l'alcalde, per tenir tractes eh, amb el, eh, amb el magí dels ports que li deien, eh? perquè deien que tenien amagat tot una sèrie de productes, que eren, no, eren un productes perquè com que la liquiditat faltava, Rubí inclús es va fer moneda pròpia, el que es feia moltes vegades era nosaltres tenim llegums, volem carn, canviem amb cooperatives d'altres pobles i d'aquesta manera no cal que intervinguin els diners. Eh, es deien que eren uns acaparadors eh, i que per tant s'havien de processar, el que passa que la cosa va quedar, de seguida es va poder demostrar que no i va quedar aquí, no? però hi ha aquesta sèrie de coses. Eh, a més a més, eh, el titular de la lluita, no? per exemple, la lluita, eh? el diari del comitè de milícies, eh? el 25 de desembre del 37, diu A Rubí les batalles les guanyen les cartes col·lectives adquirint pa, arròs, patates, porcs, etc. És a dir, s'afarten, visca la guerra. Mentrestant, a la cooperativa de consum, la Rubinenca, l'única que hauria de distribuir el menjar, no hi ha res. Eh? Tenim una sèrie de penúries econòmiques eh? que inclús van donar una sèrie de codits. Eh? Per exemple, ens diu... Un home ferit que va al metge i el metge li diu «procure quitar-se l'espadarapo tan pronto com pueda, si no le metran en la cárcel». Diu «ah sí? I per què?». Diu «pues por ocultación de granos». Eh? Es vivia eh? i havia arribat a aquesta quotidianitat que la gent es permetia doncs, de, fer, de fer acudits. Un nen està davant dels fogons i diu «madre, la leche ya sube». Diu «caramba, otra vez». Eh? hi havia aquesta sèrie de, de problemàtiques que es vivien molt als carrers. Només un parell d'exemples més. No? Eh, un sumari, el 152 del 38, de, un jutjat de Barcelona, eh, de l'any 38, ens diu. Hi ha un sergent de carabiners eh, que acaba denunciant eh, a Matilde Bolinches, que és una senyora nascuda a Barcelona però que vivia a Rubí, per derrotisme. Per què? Diu. Resulta que veig el, el tramvia l'escoltava que deia referint-se a Rubí, que és on ella vivia, diu «La carne que se había servido estos últimos días a los ciudadanos era de caballo, y al decirle al compareciente que era de ternera, le ha contestado que sabía ella lo que vendía y que además si le al pueblo, Si la daban al pueblo era debido a la falta de luz eléctrica y no al la comer los enchufados del gobierno, como a sí mismo que los garbanzos y las habichuelas. Eh? Per tant, eh, aquesta falta eh, d'aliments que provoca la guerra, es veu en tots els àmbits, eh? inclús en aquest sentit s'acaba enviant judicialment algú per fer uns comentaris. Eh? El 9 de juny del 38, la necessitat fa que la gent acabi robant els horts. Eh? D'aquesta manera, l'1 de juliol, per fer front aquests robatoris, s'envien sis, gossos, eh, sis Mossos d'Esquadra Rubí com a guàrdia rural. Com a guàrdia rural. Eh? Eh, els Mossos no han de fer de guàrdia rural, però tenim aquesta sèrie de problemes. Eh? Eh, i eh, s'ha de solventar d'alguna manera. Diu, el que, el que s'intenta per això és que la gent faci vida normal. Eh? Tot i així no sempre li agrada a tothom. Eh? Les joventuts llibertàries, per exemple, es queixen de que es facin balls, festes i jocs perquè no és moment per fer-ho. Eh? Mentre hagi, eh, a més que quan els milicians i els soldats tornen al front, diuen que no els agrada veure que a Rubí la gent es diverteix. Sabem que les dues coses són compatibles, eh? però són totes aquesta sèrie de tensions que acaba provocant la guerra i que afecten a la vida de darrere guarda. Mentrestant, per això, hi ha ja una no gent que intenta fer altres coses. Per exemple, en Miquel Segura, que ens comentava abans el Jaume, munta l'escola d'art en plena guerra civil, l'any 37. Eh? Es preocupaven d'aquesta sèrie de, de coses. A la carestia de productes, a, a les exigències econòmiques de conflicte, a totes aquestes penúries s'hi suma eh? l'arribada de centenars de refugiats. Estem parlant de centenars. Ara fa, fa dos o tres anys va sortir un llibre eh, que era la, es diu l'assistència social en temps de guerra, d'aquí Rubí, que està, està molt ben fet, però hi ha un petit problema que hi trobo jo, eh, que és que es basen en, la, en la, en la documentació dels, que, dels refugiats que estava, eren dependents de l'Ajuntament. Però és que hi havia molta gent que tenia refugiats a casa seva i que els havien de mantenir ells. El problema dels refugiats és tan gran que inclús eh, s'acaba imposant un petit impost a la població de Rubí per fer-los pagar i a inicis d'abril del 37 ai, del 38 es fa una manifestació en contra d'aquests impostos. Eh? De manera que el que acaben fent l'Ajuntament és demanar li a la Generalitat que, plau que assumeixin ells aquests costos. Eh? Estem parlant no només d'aquests refugiats, sinó que estem parlant de, que hi ha una sèrie d'allotjats eh, a les, cases, a les cases particulars, estem parlant de que hi ha personal de la subsecretaria d'armament, que ara en faré un breu apunt, estem parlant que hi ha militars al camp d'instrucció de Sant Cugat, estem parlant que els últims dies de la guerra hi ha unitats militars senceres, la 12 Brigada Garibaldi, per exemple, estan aquí a Rubí, estem parlant que inclús el Consolat de Bèlgica té una sèrie de cases aquí a Rubí, eh? o sigui, la població anem sumant, anem sumant, i una comunicació del 3 de maig del 38 de l'Ajuntament parla d'inclus de fins a 9.445 persones a Rubí. Carestia de productes, homes al front, totes les problemàtiques de la guerra i a més a més tenim el doble, un 50% més de població. Aquí només perquè veiem una cosa, diu, el cost d'aquest llibre que us he comentat, el cost de l'assistència als refugiats cada any va en augment dels 32.000, de les 32.000 pessetes de l'any 36 a les 153.000 de l'any 38. A la dreta només és un petit llistat de, de, les, de les fàbriques eh, col·lectivitzades, que en tot cas ho deixarem per una altra ocasió, eh? no, fem, no fem gaire més d'allò. Eh? Eh, L'Ajuntament eh, se li arriben constantment comunicacions no? de l'estil diu, per poder estatjar forçosament l'exposició de treballadors que estan destinats a indústries de guerra, espero que us servireu a dos individus, eh? enviant comunicacions a les cases de la gent, perquè la gent rebi aquesta gent, perquè ells ja no poden més. Eh? Inclús es queixen, eh? Eh, L'Ajuntament demana que, si us plau, que no es porti més gent, que aquí ja no hi cabem. Eh? Inclús s'agafa i es va a Sabadell a buscar les claus de casa d'un tal Elias Fernández, eh, del carrer Pi Margall, que aquest senyor no hi és, i van a Sabadell, que saben que hi ha una còpia de les claus, a buscar-les per poder-hi ficar gent. Una comunicació que fa el, comissari, el Comissariat d'Assistència de Refugiats diu «Tenint en compte la vostra comunicació en la qual es fa tramesa de 100 refugiats més procedents a zones de guerra, aquest Ajuntament procurarà atendre'ls com requereix, però és precís que per resolta, bla, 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 bla. 100 eh? refugiats més de cop. O sigui, la cosa va creixent. Eh? És complicat, és una situació complicada. Eh? Hem d'entendre també doncs, aquesta dinàmica de la guerra. L'altra cosa que m'agradaria comentar-vos a Rubí, sempre s'ha dit que eh, es feien bombes de morter. Eh? Cert, hi havia una sèrie d'indústries de Rubí que es dedicaven a guerra. Eh? La col·lectiva de mecànics serrallers feien bombes de morter. Havia, eh, es feia material mèdic, es feien vestits pels milicians, però hi ha un, un altre aspecte que potser no és tan conegut i, i és més, per mi, de meu entendre, és més interessant, que és que a Rubí teníem dues seccions de lo que la idea del el SAF. SAF és el Servicio de Aviación y Fabricación. L'any 37 es demanen dues plantes del Rubí Industrial per poder-hi fer una sèrie de peces. Eh? Aquí Rubí es feien peces per la fabricació dels xatos, els avions republicans. Eh? Van enviar, va arribar a Rubí tot de gent de fora, 200-300 treballadors destinats a això, de la subsecretaria d'armament. Inclús tenim una sèrie d'assessors soviètics, que els tenim a Rubí eh, controlant aquest procés de fabricació. Aquestes imatges són de Sabadell, eh, perquè el, el, a Rubí treballaven per Sabadell. Aquí hi havia dues seccions, el 316, que li deien que feien els trens d'aterratge, i el 310, que el que feien era reparació de tots els quadros de pilotatge, els quadros de control. Eh. S'arribaren a fer, amb la col·laboració de Rubí, doncs, estaven programats eh, uns... Què hi posa, Jaume? És que no ho acabo de veure aquí. 300, és? 231. 231. No es van arribar a fer tots, eh? Però que sapigueu que a Rubí hi havia aquest plus, eh? També, aquesta gent que venia de fora a fabricar, a fabricar avions, també, eh? eh inclús, al cap d'un temps, eh, hi ha una sèrie de tensions perquè tenen dret a rebre el doble del racionament de, de, de la gent de Rubí. I l'Ajuntament diu si no en tenim per tothom, a més a més els hi hem de donar el doble, eh? que ho faci càrrec el govern republicà. Eh? Per tant, hi ha tota aquesta sèrie de, de problemes. I a més a més el que demanen és, si us plau, com que estan al costat de les bases de la seda, que les tapin, perquè no sigui cas que vinguin una sèrie d'avions, ho vegin i puguin bombardejar. Això ho demanen l'agost del 38. El que no sabien, espera, mirem-ho, és que el 20 d'abril del 38 els franquistes ja ho sabien. Diu, informació enemiga, muntatge d'aparatos, se ratifica la notícia anteriorment de d'existir en Rubí tallers dedicats al muntatge d'avions. De Deben proceder de, de d'on és sabido, s'han evacuado, bla, bla, bla. Se sabia tot. Eh? Eh, per tant, aquesta, aquesta situació conflictiva eh, es deriva també d'altres circumstàncies. Eh? Eh, mentre estan els soldats, que feien al foron? Ara només us faig un, un breu apunt perquè em va fer gràcia. Eh? Hi ha un senyor que és de Molins de Rei que va fer una sèrie, va escriure les seves memòries i ens comenta, ens comenta que mentre estaven a Sanauja preparant-se per la batalla de, del Segre, eh, ens diu hi ha una colla de nois, soldats de Rubí, que volgueren dir-hi i fer-hi la seva a la festa major i decidiren cantar unes cançons a la plaça, a la plaça de Sanauja. Aquelles cançons ja les havia sentit jo perquè ens les havien cantat al campament diverses vegades. A aquests nois els agradava molt anar a escampar la boira, eren d'allò més divertits, sempre feien xerinola, no sé si per una tendència natural o bé per dissimular i urmar humor, el cert és que ells, en tots moments, eren propicis a fer bola i a donar, per tant, una nota d'alegria. A la meva manera d'entendre, les cançons que es proposaven no eren adequades per a aquell auditori. Cantades a la soldadesca sí que feien la seva gràcia. I una lletra pornogràfica, ordinària, xerona, de mal gust, era enginyosa, però estava ben trobada i ens havia distret moltes vegades de negres pensaments. Però, home, cantar-les a la plaça major, tan plena de gent i amb tantes dones i criatures... Doncs les cantaren, i a més a més fou un èxit clamorós. Aquesta és la imatge que donen els soldats de Rubí a fora, eh? Però de ser divertida. Uns soldats que els anaven a veure doncs, perquè eh, el gajo carnicer muntava una sèrie d'autocars per anar-los a veure eh? i a més a més doncs, molts familiars hi anaven. Eh? Uns soldats que, pobres, molts d'ells van acabar a Sant Joan de l'Erm, a Baladrero, en juliol 38, molts eh, amb 17 anys van acabar morint, eh? aquí en tenim un, eh, van acabar morint, i ja sabeu que és ben jovenet, eh? i si no, molts altres doncs, a la batalla de l'Ebre, que també va ser una carnisseria. També. A sota hi ha una altra imatge, que és d'un soldat que va, ser, eh, va acabar un hospital de, militar, en aquest cas és de Sant Pau, molts d'ells van acabar en hospitals militars. Eh, tenim comptabilitzades en total a Rubí, en tota la guerra, podent ser 180 persones moren en diferents circumstàncies. Eh? Eh, és una xifra bastant, bastant elevada. Mm, vaig acabant perquè m'estic enrotllant molt. Eh? només també perquè veiéssiu, eh? Eh, eh? encara el desembre del 38 la vida de la rereguarda encara és important, eh? Encara tenim doncs, que el desembre del 38 hi ha entre partits i associacions, ja la CNT, l'UGT, l'Esquerra, el grup femení, el Centre Democràtic, però és que després també tenim eh, els grups femenins, eh, la Unió Esportiva Rubí, la l'agrupació dramàtica Santiago Rossinyol, el grup artístic Miguel Cervantes, l'Ateneu Cultural, el Sindicat Agrícola, inclús una entitat que es diu Amics a Mèxic. Eh? O sigui, la vida cultural, continua i malgrat totes les dificultats i malgrat totes les circumstàncies la gent té ganes de fer la seva, té ganes de continuar vivint. Eh? Eh, els últims mesos necessiten la col·laboració de, de, de la gent de fora. Es diu, per exemple, que el, els destacaments de Rubí a la 12 Brigada Garibaldi acaben donant eh, pans, milers de pans, perquè la gent els hi falta i els nens el contents que estan amb un tros de pa i un trosset de xocolata que els hi poden oferir. Eh? Perquè aquestes últimes setmanes en Sapés ens diu, a casa s'arriben a menjar verduglades i fins i tot ortigues, eh? perquè la situació cada cop va pitjor. De manera que quan entren els nacionals el dia 25 amb alguns combats i alguns morts, eh? això no, no té gaire clar, Rovira va ser una zona de front durant unes poques hores, eh? però va caure algun obús al Can Oriol, un obús a sobre el Celler Cooperatiu, a la font del Bocinyol van haver-hi 3 o 4 soldats republicans morts, un parell de soldats moros. Eh? Els nacionals entren, Van a canchar cabines, van a ir al Pujol y Y a un soldado nacional que nos va a dejar la descripción también. Eh? El enemigo nos da señales de vida. No da señales de vida. Y esto me permite ir recuperando poco a poco sin más complicaciones. Sobre las 5 de la tarde ocupamos Rubí sin pegar un tiro. Ha sido un día de lo más apacible. Así cualquiera. Acampamos al lado de la carretera general. Lazo y yo, como de costumbre, nos damos un clareo por el pueblo que presenta el mismo aspecto desolado con la suciedad, ruinas, saqueo habituales. Nos hacemos con unas cuantas botellas de champán y regresamos al campamento en donde reina una alegría de reglamento. Entre canciones, vivas, risas jolgorio el bueno, las botas que no descansan y el refuerzo del champán, pasamos una velada de lo más alegre y divertido. Cuando las hogueras empiezan a languidecer, nos vamos a la piltra bastante piripis. ¿Eh? una o sea, descripción de la entrada d'un soldat eh, franquista Ignacio Yarza Carlí que entra a Rubí. A partir de aquel momento ja ens ho, suposo ens ho comentaran els propers dies, eh? les coses ja realment fan un canvi, un canvi molt important. Detencions, molts homes als camps de treball, tancament dels, dels locals dels partits, hi ha el saqueig de la biblioteca del Centre Democràtic Republicà, eh, a les misses comencen a aparèixer noves cares, eh? perquè és, hi ha una certa, eh, una certa por eh, i per tant la gent s'ha de fer visible, s'ha de, fer, eh, de fer veure depuracions de mestres i funcionaris, com ens ha dit en Jaume, amb el Jaume per exemple, l'enquadrament de la població en tota una sèrie d'organitzacions úniques, eh? a les dones potser no, hi ha tanta tradició eh, empresonar-les, però a moltes, per exemple, se'ls rap el cap, se'ls hi fa veure oli de ricí. Eh? Eh, I la postguerra, sí, encara us he comentat una sèrie de petits aspectes que podien semblar durs, a la postguerra potser encara ho és més. Eh? L'auxilio social, el, el, gener de 1940 ens diu que hi havia 1.748 persones sobre un total de 6.000 que han d'anar al plato únic que només poden, que mengen d'assistència social i només un cop al dia 1.748 sobre unes 6.000 per tant, si ens pot semblar que les situacions que, que aquestes quatre pinzellades la situació de la rereguarda és complicada quan s'acaba i comença la postguerra, poder encara moltes vegades ho serà molt més. No només per això que us he comentat, sinó per una sèrie de gent que acaba anant a camps de concentració. Aquesta és una imatge d'argelers, eh? una sèrie de rovinencs argelers. Eh? I després, eh, la cara potser més amarga, soldats, per exemple, aquesta és una imatge de um, les notes d'un capellà castrense eh? que dona notícia de la mort d'un rovinenc en un camp de concentració a la zona de Cantàbria, i la cara poder també més amarga de totes, els consells de guerra eh? que acaben amb cinc rovinencs eh, afusellats. Potser he fet una cosa molt saltejada, eh? espero que hagin pogut donar una idea i no sé si... Sí. Bé, moltes gràcies a tots dos. Jo crec que han fet una bona demostració de capacitat de síntesi, de passió, d'habilitat pedagògica. Moltes gràcies a tots dos. Ara és el vostre torn. Eh? Tots dos m'han dit tenim tantes coses a explicar que com ens demanes que ho fem amb tan poca estona. Així que jo crec que estaran desitjant que feu preguntes, comentaris... Així que us passo al micro i endavant. Com ho fem? No sé si donarà. Doncs si us sembla ho fem en veu alta i ells responen. Sí? Juan. La dictadura de Frigón de Rivera eh, coincide con, con la dictadura fascista en cuanto, en cuanto dice que va en contra de, de, de la masonería y el comunismo. Entonces, eh, yo la pregunta es... Tenían los masones que yo, que he corrido 8 o 10 cárceles, en todas las cárceles estaba, estaba el, el grupo de torturas contra la masonería y, ¿Y el comunismo. Donde están las brigadas políticos sociales y todo eso que se cuidaba precisamente de torturar. Que alguna vez tendremos que hablar de las torturas, que es importante de saber cómo se tortura a la persona ¿eh? en, en las condiciones que se tortura y siempre tiene que estar dispuesta que no pierda el conocimiento para que siga declarando. O sea que están marcadas esas clases de torturas, no es muy importante que, que también la opinión pública sepa de eso. Entonces, eh, la, eh, quiero que me contestes a eso, si coincide, coincide porque también el dictador. una de las primeras leyes que hace es, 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 dictar la lucha contra la masonería y el comunismo. Sí, mira... Un, un, una de les primeres coses, com molt bé dius, eh? una de les primeres coses que fa el, el la dictadura d'aquest país és recollir informació per poder causar a tots els que són desafectos al moviment. I en els desafectos entran todos todo los todo lo rojos, Val? però dins de tots els rojos eh, hi ha un subconjunt especial, els maçones i els comunistes, que ahir no vol dir que tots els que acusen de maçons i de comunistes ho fossin, però és el pitjor, la pitjor acusació que poden fer, tant pel tema del de, eh, teu futur, eh, com pel tema de les possibilitats de les penes. El futur laboral per al que fa a depuracions, etc., eh, com pel que fa a les penes que conlleva haver estat o maçó o acusat de maçó o eh, de comunista. A Rubí hi van haver forces de maçons, però forces són uns quants. Eh? En el moment que més n'hi han, no arriben a ser més d'una de, desena. Eh? ja està, el que passa que tenen influència, però una influència moral, una influència personal, perquè ja he dit que no eren com una sola, puny, com una sola eh, entitat, hi havia grans divergències entre ells, el que passa que el que sí que coincidien és en les de posar per sobre de tot eh, la llibertat, la defensa de la llibertat i del progrés, la defensa de la llibertat i del progrés. Sempre s'ha dit que el general Franco tenia una, una gran espina clavada amb això, el seu germà Ramon era maçó, i sempre s'ha dit que el seu pare també. Del seu, remà, del seu germà és absolutament segur. Del seu pare sembla que també. I hi ha qui diu que ell ho va intentar i que li van dir que no. I que li van dir que no. Val? Això no està demostrat l'últim. En tot cas, ell tenia molt clar que calia depurar això, el, aquells que eren capaços d'organitzar-se sòlidament comunistes i maçons eren capaços d'organitzar-se sòlidament fins i tot en les pitjors condicions de clandestinitat. Eh? Tenien una llarga història. Per tant, bueno, com ho va fer? Doncs escolti, qualsevol tros de paper possible que pugui incriminar a qualsevol, tots cap a Salamanca. Ara encara ens estan in, estem reclamant que ens tornin els últims papers que es van portar a Salamanca, no amb motiu arxivístic ni històric, sinó simplement per generar causes causes d'encausament d'aquella de, eh, gent que citava allà. Eh? Eh, Massons n'hi van haver forces durant la república. El primer Parlament de la república tenia un component de maçons molt important. En el Parlament de Catalunya també. En Francesc Macià era maçó, en companys era maçó. Eh, aquí ja he dit eh, que el primer batlle de la república, val? en Francesc Rovira, era maçó, la seva influència s'anava més enllà abans ella ha parlat d'en Josep Rovira en Josep Rovira era el fill del Francesc en Josep Rovira no era maçó, però era el seu fill i en Josep Rovira era el cap de la 29a divisió de la divisió Lenin per tant la influència era important però era una influència relativa eh? massons també n'hi van haver a l'altra banda eh? també n'hi van haver -hi. per tant el que jo crec sincerament que el que més eh el que més temia en Franco és que un cop decidit a imposar un nou ordre a, a Machaca Martillo, eh, pogués haver qui tenia capacitat des de eh, la clandestinitat, des de eh, la discreció, d'anar-se organitzant. Això li feia un por terrible i sabia perfectament que la gent no acceptaria de bona gada eh, un dia i un altre sense condicions de vida dignes i sense condicions de llibertat dignes. I això és el que penso que, que va fer. apropiat se de, les, de les propietats, moltes vegades era una casa amb quatre mobles, no? que tenia el veí. No? I, I això encara avui en dia, perquè A veure, després l'Eduard però jo que he llegit uns quants expedients de depuració dels que ens han enviat de Salamanca perquè hem estat reiteradament demanant, això costa molt eh? perquè ho demanes i t'ho envien al cap d'un grapat de mesos i et diuen que aquest sí i aquest no, i... Bueno, això costa eh? de mica en mica es va normalitzant eh? però eh, sí que hem, hem vist que hi ha molts testimoniatges d'aquells que són eh, interessats val? jo Aquí Rubí conec mm, només un cas similar a aquest, eh, de denúncia per una qüestió d'interessos, eh, que després hagi acabat amb aquest senyor eh, beneficiant-se. Sí conec uns quants casos de denúncies interessades per perjudicar, no tant per beneficiar-se després. Eh. Casos de denúncies per eh, perjudicar aquell perquè eh, tenim una, una qüestió pendent, aquestes sí que n'hi ha aquí, Rubí. Eh no diré els noms, eh? però sí que n'hi ha. Eh? Ara, casos d'aquells que coneguem que després van significar que algú... Jo en conec un només, no sé si no n'hi ha massa. Eh? Jo aquest cas no el conec. <laughs> sí, el... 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 sí. el que diu ell és veritat, eh? jo he mirat també consells de guerra, experiments de responsabilitats polítiques, i el que acabes veient és que hi ha una sèrie de 4, 5, 6 persones que gairebé sempre apareixen declarant en els, en els judicis o en els Consells de Guerra contra els denunciats, eh, que moltes vegades tinc els meus dubtes de que realment eh, hi fossin, eh? però moltes vegades és me han dicho que jo sé del cierto que... Eh? Però eh, hi ha una sèrie de persones que sí, que són la gent de, del, nou, del nou règim, que aquelles persones que ells sospiten que havien tingut certes responsabilitats, moltes vegades senzillament s'acusa els caps visibles, els regidors de l'Ajuntament, els caps del sindicat, eh? Eh, uh, moltes vegades perquè els fan responsables de tot allò que hagués pogut passar. A la causa general hi ha un llistat que fa l'alcalde a eh, l'Iglésia, al cap d'un parell o tres d'anys, eh? on hi posa que l'església, gent que va cremar l'església, surten, no sé si són 80 o 90 persones. No, 80 o 90, potser entre tots els que hi havia dintre, els que hi havia fora mirant, i això poder ser sí, però 80 o 90 persones entrant a l'església cremà segur que no hi podien ser. Eh? Perquè a més a més posa el nom dels regidors i surten tots. Eh? Quan els regidors, al contrari, es diu que els regidors van allà a dir eh, el tanto, què estem fent? Vull dir que... Eh, és, tot, és, tot, molt complicat també en aquest sentit i segurament cada, cada persona podria explicar qui ho ha patit, òbviament, podria explicar molt més i a cada, a cada lloc potser hi ha sí. variacions. De totes maneres, eh, pel que jo he pogut veure, la, la, el que va passar a Rubí no té comparació amb el que va passar al Pallars, per exemple, o en altres zones on va ser extremadament contundent aquesta... eh? eh? Sí, eh? per tant, a Rubí van haver-hi casos, però... Perdó. Sí. Una consideració i una pregunta. En primer lloc, ho han dit els historiadors, va saltar la importància d'alguns personatges a Rubí, però que van transcendir van de Rubí. És el cas d'en Josep Rubira, dirigent del POUM, va ser amic de la Maria Manorelles, que va viure a les Preies molts anys i que Rubí va tenir l'ocasió de compartir llargues converses amb ella. També en Pere Aguilera, alcalde d'Esquerra Republicana, que va passar, va haver, li va tocar viure com a alcalde uns moments molt complicats com servir. La meva pregunta, que suposo que per l'Eduard, seria, eh, que ser que no ho heu comentat, i no sé si tenim ni informació sobre això, tots sabem el que va passar, i a ja dir, la quantitat de persones que van morir al front, la quantitat de persones que van ser executades poc després, però també hi va haver molts ciutadans i ciutadanes de Rubí que van marxar a l'exili. A res, al sud de França, després a Mèxic o a Sud-amèrica els que el van poder si hi havia dades, si hi havia xifres sobre la quantitat de rodinens o de que van haver de marxar del país perquè aquestes represàlies doncs, no, no fossin mm -hmm. contra ells. És complicat. Eh, uh, els últims dies de la guerra sí que hi ha un, un uns papers de l'alcalde Joan Roba que autoritza una sèrie de gent doncs, a, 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 fer una caravana de rubinencs per anar a direcció a Figueres per després encaminar-se cap a la frontera. Eh? I això, això hi consta. Uh, sé que ja uh, l'any passat vaig estar a Mèxic i sé que a l'Arxivo General de la Nació de Mèxic hi ha una sèrie de fitxes de gent que entrava al país, no? molts d'ells refugiats. Uh, vaig localitzar cinc o sis rovinencs, eh, que sé que van anar per allà. Clar, les xifres són difícils. Uh, si agafem els padrons pròpiment dits, clar, el de l'any 36, que són 6.600 persones, el de l'any 40, que són 6.000, hi ha 600 persones de diferència. Clar, aquí hi ha els morts, hi ha els refugiats, bé, hi ha els que se'n van, no? però clar, 600 persones potser em sembla, o 500 si descomptem els, els, que van morir, em sembla massa forçat. No? Poder si tenim en compte els que, els que estaven eh, a, a, batallons de treballadors, els que estaven empresonats, que no sé si no m'he parat mai a mirar si els noms eh, si apareixen, els que al cap de sis mesos, un any, dos anys, van poder tornar, segurament la xifra va baixant. Eh? Eh, D'aquests 600, no sé, potser apostaria que 200 o 250, poder sí, però no, eh, amb moltes, moltes moltes precaucions, perquè això caldria fer una cosa complicada i molt, molt rebuscada. Sí, bueno. sí, no? Jo parlo amb el tema de les dictadures. Sempre he vist que, que les dictadures han sortit a la democràcia. és que eh, entréssim una mica a donar datos, dates, d'informació sobre la Constitució. Que parlem més de la Constitució perquè eh, la improvisació de l'organització quan ja els, futurs dictadors ja estan més enfortits eh, hi ha un lapsus entre el 31 i el 36 que, que no perquè amb, amb les democràcies afloreix lo que, a, a, les demandes del poble no? treballar eh, volem guanyar més eh, qüestionar la propietat o sigui, la democràcia que és un plat comença a desbordar-se no? i la, eh, la dictadura ve quan ja aquestes, aquestes demandes eh, comencen a dir no volem la religió per res o l'educació, no volem que la propietat de les finques o de les fàbriques siguin de tal, perquè clar, ja, ja els obrers i, i la gent que passava gana ja havia, havia, havia d'altres experiències en altres països. Ja no era la primera experiència, era la segona experiència, la, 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 el que es comença a veure amb la república, no? I es comença a desmadrar per als interessos de, de, del capital. No? Per això dic que, que dictades... A Xile va passar el mateix, a la Llembre, el 73, després de l'experiència de la República Espanyola li va passar el mateix. Hi ha una Constitució no? que, que fa sortir al dictador perquè hi ha, hi ha, una limitació dintre de la pròpia Constitució. Vull dir, a l'hora de, que, de, que parlem de fer, fer una Constitució de que quedar una miqueta clar, si no no, anem, no, no, anem, no juguem a, a democràcia. Perquè aquesta intenció progressista mai la curarà. Porque a la primera constitución, ya digo, que yo nos toca. Y con Toquis, que sí, Quemas un cura, mueres. Quem, eh, apropias una, una finca, mueres. Primero pasando por la tortura. Señor. Es así. Y sí, a, a Chile, ¿quién puso a Pinochet a la derecha del obispo? El señor Allende con su Digues, és la conclusió que hi trec jo de lo que he llegit 76 i de que ha dit i altres xerrades que han explicat aquest, aquesta història. Ja. el 33 és això, a, a, a la Guerra Civil, i veig una mica això. Em agradaria que, que es parlem més del, del contingut de les Constitucions. Perquè, ens dinem, perquè després aquestes particularitats que s'han viscut a, a, la, a la localitat, les compreneu una mica, no? La despolitització de la gent, el grau de politització, Bueno, jo jo eh, m'agradaria agafar el fil. Eh? Eh, la Constitució de 1931, recordem que després hi ha un, un període en què és qüestionada eh, la, la Constitució. És una constitució eh, que pretén dotar eh, l'Estat espanyol, als ciutadans de l'Estat espanyol d'un conjunt de drets i llibertats eh, com no havien tingut mai. Evidentment és una constitució burgesa és una constitució burgesa i per tant eh, és com les revolucions burgeses, no podem esperar que sigui d'altre tipus. Però sí que és cert que per primera vegada es toquen molts privilegis de les classes benestants i de determinades èlits. El fil del que deies. Diu l'article 26 de la Constitució de l'any 31, i no ho deia abans. Diu, totes les confessions religioses seran considerades com associacions sommeses a una llei especial. L'Estat, les regions, les províncies i els municipis no mantindran, afavoriran ni auxiliaran econòmicament a les esglésies, associacions i institucions econòmiques. És a dir, financis vostè amb els seus amb la gent que estigui d'acord amb vostè. Clar, això és absolutament diferent del concordat i del que teníem abans. Val? Una llei especial regularà la total extinció en un termini màxim de dos anys, i per tant en termini, eh, dels pressupostos del clergat. Però això és molt seriós, això és un canvi radical respecte al que havia. Clar, evidentment l'Església es van emprenyar molt. No tots per igual, eh? Va bé, en l'Església qui més o menys va intentar adaptar-se, però l'Església, el clergat, en bloc, clar, si a més d'això després hi afegeixes allò que va ser una obsessió d'assanya, i va ser una de les coses que hi va posar la banyes, que és a dir, aquelles institucions religioses que tinguin una quart ordre d'obediència a part de les tres del clergat normal, que és l'obediència a una a una jerarquia diferent de la legal, aquestes seran suprimides, és a dir, fora els jesuïtes. Fora els jesuïtes i fora totes aquelles ordres que ja per, per, per definició manifesten que abans que obeir el dret civil i a la jerarquia civil obeiran amb un altre. Diuen, no, escolta, aquí tots som iguals i per tant hi ha una, una legitimitat. I, i això va ser una cosa de que recordem-ho, era catòlic. Era catòlic, però tenia molt clar que, que tots havíem de ser iguals davant de la llei. Val? Per tant, és una Constitució que diu unes quantes coses clares. El que passa que les coses clares no n'hi ha prou en posar-les sobre un paper. Després s'ha de construir les condicions que les facin factibles. I això és molt més complicat. O si sigui, fer una Constitució i aprovar-la al desembre de l'any 31, el 9 de desembre de l'any 31, era una cosa que calia que calia per dotar de text legal, de cos legal, allò que eren drets històrics que no s'havien atorgat al poble espanyol. Val? Ara, després cal construir-ho, cal fer la reforma agrària, cal construir la reforma de les institucions de l'exèrcit. I això no és fàcil, i això no és fàcil. I aquí xoques amb allò que havien estat els col·lectius més privilegiats durant centúries. Eh? De les típiques històries que hem sentit sí, tots de, de, de repartir eh, llonguets de pa embolicats en un paper que portava la bandera del règim o la bandera del de so, per exemple. Si hi havia exemples locals no que què es pogués il·lustrar i eh, també si teníeu, coneixeu algun exemple local de conseqüències que havia tingut eh, la Guerra Civil amb la canada, o sigui, de nens o o nens eh, Rubí, nens, que d'alguna manera van ser separats de, de la seva mare o, o algun altre que li aquests dos Jo, l'últim, eh, jo, eh, jo d'exemples, segur, eh, segur, que va haver-hi algun cas, però jo no els tinc documentats. El que sí que, tinc, eh, el que, sí que tenim documentats, perquè això eh, hi ha un llistat molt llarg, és la inversa, l'existència de les colònies a les Torres Massana, eh, per tal d'acollir nens que venien refugiats d'altres llocs. Si sí, abans hem dit que la, sempre amb, una, amb un conflicte d'aquestes característiques acaba sortint el, el bo del, del millor dels sentiments i també el pitjor. Val? En aquest cas, aquells nens van estar acollits aquí a Rubí amb fornades diferents, eh? perquè venien, després marxaven, alguns anaven a premiar, després se'ls buscava una família, etc. Eh? Però les Torres Massana van ser, durant aquells anys, un dels llocs d'atenció dels nens desplaçats. Primer, de la gent que venia de Màlaga, després del front, conforme anava avançant al front. Clar, pensem que Rubí durant tots aquells anys de la guerra, va estar molt lluny del front. El front, com deia abans l'Eduard, va passar un dia. El dia 25 de gener de l'any 39 va passar el front per aquí. Però abans el front havia estat molt lluny i nosaltres havíem anat veient el, el conflicte des d'una certa distància de, i des de la proximitat dels refugiats que anaven venint. Era el que ens apropava més, des de la rena guarda, que era el nostre paper, ens apropava més al conflicte, a la magnitud del conflicte. Ah, i això vol dir moltes coses, eh? Abans deia ell, el del trueque, hi ha una, una dada molt curiosa, jo que he treballat molts anys a les cremalleres, eh? Gusse, eh? doncs hi ha una, una dada de, de l'Ajuntament que diu, s'han cam canviat 20.000 metres de tanques metàl·liques de la Samón per allà una altra de marmelada del comitè de Lleida. Eh? s'agafava doncs allò que fabricaven uns, s'agafava un camió i es portava... Era normal, era normal, el conflicte va ser terrible, però jo penso que tot i ser terrible el conflicte i les conseqüències també, eh? els comportaments de les autoritats, de, eh, dels col·lectius, de la societat civil, en aquesta banda no va tenir res a veure amb la d'altra banda. A l'altra banda la societat civil va ser anorreada. Eh? El, les regles més o menys que feien que la gent pogués ser atesa respecte a altres, ja no dic les regles democràtiques, les regles d'atenció dels uns, van ser anorreades perquè s'imposava a mà no militar, allò on entraven els nacionals, eh, un altre tipus de regles del joc, que eren absolutament diferents. Eren les regles del joc de la terra cremada. Aquí se'ns pot dir, home, és que van haver morts de capellans, és veritat. És que van haver accessos. és veritat però també hi molta gent que va intentar defensar-ho i que va intentar que a tothom se li apliqués la llei. Si havia fet alguna cosa, doncs que la pagués, però que en tot cas se li apliqués la llei. Aquí, abans deia el, el Pere Aguilera, personalment i altres regidors van defensar eh, que en el, Miquel, en, el Martí, en el doctor Guardiet no se la fosés, sinó que se li fes un encausament. Que altres que havien passat per aquesta situació es van salvar gràcies a la intervenció d'en Pere Aguilera. Va haver eh, capellans que van poder sortir en vaixell des de Barcelona gràcies a la intervenció. Abans he dit el Miquel Segura. Miquel Segura era la persona que havia d'encapçalar el govern local segons el Centre Democràtic i Republicà fins a l'últim dia. Eh, l'últim dia va arribar hi una assemblea i al final la proposta que era el Miquel Segura va ser canviada per el Pere Aguilera. Per tant, no estem parlant d'un qualsevol. Doncs bé, ell va tenir refugiada a casa seva durant molts mesos una tia seva que era monja, protegint-la amb la seva vida, eh? perquè si ho descobria... bueno, són coses que diuen... Eh? I, I malgrat això va continuar sent el que tiraven davant dels comitès, eh? Ell no, eh? Això no obviava que ell tirava endavant amb els comitès i amb la seva tasca, eh? Que són coses diferents, eh? Uh, respecte... Al que, jo el que veig el problema és que, clar, durant l'època republicana ens ha quedat molta constància de documentació, perquè tot passava inclús, el Jaume ens ha explicat lo de les colònies, però jo recordo també, per exemple, que l'Ajuntament de Rubí no pot mantenir diu, quatre vaques lleteres perquè no té pinso. Què fa? Les envia a Palau d'Anglesola. A Palau d'Anglesola se la queden 5-6 mesos, mengen, i després al juliol, a l'agost de l'any 38, els demana, sisplau, tornes les que tenim una sèrie de nens que no tenen llet, tenim una sèrie de malalts que no tenen llet. Eh? Aquest tipus de, de circumstàncies. Però, clar, eh, si tu fas una, una artimanya d'aquestes, clar, i, i més a partir de l'any 39 no, no quedarà constat. Podem parlar de coses que ens hagin arribat, que dit, però clar, comentar-ho... i allò. De la mateixa manera que jo us he comentat una sèrie de casos de gent, sí, perquè eh, si el carnisser venia aquí no havia de venir, quedava... Tu, eh, això no es fa, però després potser s'ha arreglava d'una altra manera també, no? Clar, és és complicat totes aquestes circumstàncies de saber-ho i d'arribar-hi a fons i de poder-ho òbviament contrastar engalonat, tot el poble estava allà eh, per, per veure en Santiago Simón. Jo crec que el Centre Democràtic va fer aquí, doncs, en aquell temps, una, una, una gran força cultural i que tothom, tothom estava a dintre d'allà. I vull ressaltar-ho perquè ho he llegit i, i encara ara mateix ho doncs, que eh, sento aquella, Tothom, tothom no, però moltíssima gent sí, des de la diferència. Eh? Hi havia anarquistes, hi havia gent de l'esquerra republicana, hi havia gent que no tenia inscripció política però que tenia inquietuds culturals, hi havia la biblioteca, hi havia el cafè. El cafè no era un cafè només per anar a prendre el suau, suau el cafè amb gasosa, no? sinó per anar a parlar, a xerrar, a socialitzar, eh? a compartir inquietuds, i això era molt important. Teatre, actes culturals, de molta índole. També hi havia la joventut nacionalista que tenien aquí, eh, i per tant que també feien coses, i hi havia la cambra. A la cambra també se'n feien de coses. Eh. Però la preeminència, el lloc de socialització de la societat rovinenca per antonomàcia era el centre democràtic i república.

començant per això del final, tema de la dona. Uh, no recordo el nom, he fet diverses entrevistes i sé que em van dir d'un parell, parell de dones que havien anat, com a mínim un parell de dones que havien anat de milicianes al front. Eh? Que el que es, curiosament el que se'n recorda més la gent és que duien pantalons. Eh? Eren molt modernes, molt progressistes, perquè duien pantalons. Eh? Uh, i després eh, el Ramon potser ens ho podria dir, em sembla que al Centre Democràtic Republicà arriben a haver-hi dones, oi? L'any 37 o l'any 38, sí. Sí. no sé si a mi jo sem, sembla, sembla recordar que la primera dona que, acaba, que té un càrrec directiu uh, eh, eh, a, a alguna organització és a la CNT, no me'n recordo ara del nom, eh, em perdonaràs, em sembla que és l'any 23. Eh? L'any 17 recordo un paper de propaganda de, del Centre de Republicà que encara es diu que, com que aquesta, es faran les conferències, com que aquesta conferència eh, parla sobre ciència i no sé què, les senyores també hi poden venir. Eh? Eh, vull dir que aquesta idea, eh, i estem parlant també de, de la banda progressista, eh? però el paper de la dona queda una miqueta, eh, costa, costa d'avançar en aquest sentit. Eh, respecte al que has dit del front, eh, hi va haver uns quants, uns quants que sí, eh, que, van, que van lluitar al bàndol nacional, sobretot el que és més conegut eh, és el que li deien l'Alférez Momany, eh, Joan Momany, eh? perquè va arribar a tenir un, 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 càrrec, diguéssim, era, era el, el Feres, eh? anava amb les tropes ocupants, eh? va morir els últims dies de la guerra a, a l'Empordà, es diu que gràcies a ell no ser, que els nacionals no van saquejar Rubí perquè va donar ordre a Ep, sisplau, que aquí és el meu poble, no feu res. Però moltes vegades les desercions, eh, la documentació de l'Ajuntament a vegades envien comunicats, no n'hi no ha gaires, eh, també és veritat, però de dir, ui, tal persona s'ha passat als altres. No? Però a altres vegades m'agradaria veure si, com en molts casos, eh, no, si estan per, per realment sentir se atret com per necessitat o perquè veient que se'ls enfonsa al seu front, diuen passem, aviam si sí, d'aquesta manera ens podem salvar. Eh? Vull dir que és, és tot me... les, les raons és molt, són molt complicades i molts d'ells el que els acaba passant és que quan passen a l'altre cantó els enganxen igualment, eh? o, o els ho fan pagar o els envien a primera línia de front o els envien a, a camps igualment, vull dir, és molt complicat. Uh... No sé si, Tenim uh, d'informació de... sobre gent que desertés i tal, n'hi ha alguns sobre gent que es passés de bàndol n'hi ha molt poc. Bueno, informació que tinguem, que jo hagi recollit, en tinc poca. En tot cas, pel, pel suc que dona, eh, quan vam fer l'exposició aquesta fa un temps, vam citar unes cartes que van arribar a les nostres mans d'un dels Bertran, un dels Bertrans de, la, de vapor vell i nou, eh, que va marxar, evidentment, que a me passant per Gènova, despa de va a la banda de Burgos i es fa aviador, Eh, el que passa que justament quan entra, quan arriba, doncs no hi ha prou avions i aleshores diu, pues, de moment me'n vaig, perquè jo des dels avions, la carta ve a dir, des dels avions tirar-li bombes a aquests rojos que s'ho mereixen, sí, però agafar un fusell i matar-lo cara per cara, això ja no m'agrada tant. I això és la carta que fa en el seu germà que li queda a Barcelona dirigint l'empresa. Per tant, i, i dona una descripció, és més, et dona una descripció de que estan absolutament convençuts de que arrasaran a sangre i fuego, però que arrasaran ràpid, primeres dies de la guerra. Eh? Per tant, no en tenim gaires de Però això té la seva lògica. Eh? El passi a l'altra banda es dona molt en les poblacions del front. Eh? I Rubí no va ser una població del front pràcticament. Eh? Per tant, estava molt a la rereguarda. Uh... Uh... Ah, sí. Sí. Uh... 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 Més que per qüestions religioses, jo que sí conec de casos, sobretot desertors. O sigui, desertors, o gent que uh en aquest cas moltes vegades nois joves, que és lògic i normal, els hi fa por al front, i el que fa la família els amaga a casa. Mm. Setmanes, mesos, anys. O se'n van a casa un parent que viu a no sé quin poble, que ja no em coneixen, m'amago a la masia o m'amago a les golfes. Eh? Eh, que a mi em sembla una reacció totalment lògica i normal en aquest tipus de context mm. i més tenint la, la, les notícies. Eh? Eh, inclús, si no, si no recordo malament, hi ha un ban de l'Ajuntament de l'any 38 en què es diu, sisplau, no hi haurà represàlies, però tots aquells que gauden al front sortiu. Eh? Mm. No hi haurà represàlies, però sortiu i aneu cap allà. Sí. Vull dir que... I se'l fa tornar. Sí. Sí, sí. sí. un, a veure, un dels, conforme avançava la guerra anaven abundant, el front anava venint, sobretot després després de la desfeta de l'Ebre, eh, hi ha uns quants casos, ara em ve a la ment el del sàbat, el de Can, uh, Can Sant Joan, Can Sant Joan que ve i s'està als últims temps de la guerra allà amagat fins que el troben i després va acabar uh, durant uns dies al camp de presoners d'Horta. Eh? bueno, és normal, és això. El, el, front es desfà, hi ha qui més o menys continua amb la seva unitat, que es van desfent de mica en mica fins que arriben a França, i hi ha qui des del, des de, pràcticament des de l'Ebre, ja, en el cas del Saba, perquè hi va fer el llibre, i per tant ho sabem perquè ell ho va redactar, doncs marxa i ve a parar a casa de Can Sant Joan i es queda allà els últims temps. Però no, és, no són masses, eh? No són masses, eh? Vale.